aquí al Menà, que és un municipi que estem molt afectats. Aquesta reunió és per tal de poder desencallar o poder treballar tots plegats pues, per aquesta problemàtica. A raó de tota la moguda, nosaltres ja hem estat en contacte amb vosaltres. Concretament, nosaltres heu tocat a l'Ajuntament, ens hem posat en contacte amb els caçadors i hem anat treballant. Però és insuficient perquè donada pues, la plaga que hi ha, pues, nosaltres ens hem posat en contacte antes de les manifestacions i tot això amb l'Ajuntament i quan vam poder agendar dates pues, vam tirar endavant i va sortir aquest dia. ¿Vale? Presentar-vos a, que ja el coneixeu, el Ferran de Noguera, director dels Serveis Territorials de Lleida, el Francesc Cases, que és el cap d'àrea cinegètica de Lleida, el Eladi Flix, que és el cap dels agents rurals, i el Ramon Comès, Ramon, el responsable nacional de la fauna cinegètica de la Unió de Pagesos. També saludar el Ramon, que ens acompanya, Ramon Sarroca, de Cooperativisme de Catalunya, i després els caçadors, també saludals, i també estan invitats a la JARC, no sé si hi ha vingut algun representant. Bueno, correcte, aquí us deixo la, que us expliqueu i després passarem al torn de premsa i preguntes i a veure que, si podem millorar tot. Vale? Gràcies. Bueno, bona nit a tothom. Vam convocar també aquesta xerrada perquè... Sí. Se sent bé? Sí. Perquè creiem que és un tema cada vegada que és més interessant i més arrel després d'aquesta manifestació que vam tindre divendres. Creiem oportú també que els pobles que ho sol·licitin pues, anau a explicar tot el que més o menys s'ha fet i el que hem demanat i el que hem aconseguit, el que no hem aconseguit, el que hem fet, el que hem deixat de fer. També vindre el Ferran de Noguera i el Francesc Cares, el tècnic del cap d'àrea cinegètica, perquè hi ha moltes preguntes que són tècniques davant de l'administració i nosaltres puguem donar resposta a les preguntes que pugui haver. I, bueno, i també als agents rurals, que també més o menys aquí a Lleida no hi ha hagut gaires problemes amb el tema cinegètic. Vull dir, si hi ha hagut algun problema pot ser ser puntual, sempre, si hi ha algun problema sempre l'han mirat de resoldre, sempre s'ha mirat de comunicar i amb el departament el mateix. Si un cas passaria amb la paraula al Ferran que us farà una mica més o menys del que se fa dins, que hi ha hagut coses que també nosaltres hem impressionat perquè és arribo a ser del departament i si alguna pregunta o alguna cosa així després explicaríem, aniríem explicant. Si algú vol preguntar alguna cosa o alguna cosa així, ho pot preguntar tranquil·lament perquè així se van resolent les coses o els dubtes que pugui haver-hi. Perquè a vegades, si es deixa pel final, no s'hi pensa o no sé, després no tenen recordes. Vull dir que nosaltres anirem fent, si no, si va bé, i llavors, si hi ha algun dubte, ho podeu tallar tranquil·lament. Sí, sí, clar. Tallar tranquil·lament i resoldre el que més o menys ho fa. Si un cas, Ferran, gràcies, Ramon. Bueno, primer de tot, agrair a l'Ajuntament, si em sembla, agrair a l'Ajuntament doncs, que ens doni l'oportunitat de venir a explicar i evidentment a la Unió de Pagesos doncs, de poder fer aquestes xerrades i als companys de l'administració que estan treballant, encara que no sembli, no sembli que sigui cert, estan treballant tant des de la secció com des dels agents rurals intensament perquè doncs, tenim un problema greu de densitat de conills. Si això us sembla, faré una cosa, us faré una mica la introducció d'on estàvem, què hem fet, per què no ha funcionat, per què és l'evidència que no ha funcionat i quines mesures ara es van aprovar a la taula del conill del 17 de febrer i després, doncs, no sé, doncs, explicar-vos tot, bueno, obrir un toro verd de paraules perquè cregui que no m'ha explicat prou bé o que no fem prou bé o pel que sigui, doncs, fer un intercanvi. Bueno, primer, com no pot ser d'una altra manera, felicitar el sector per la magnífica i unitària manifestació que vam tindre a Lleida, ja va ser important a Tàrrega, ja va ser important a Mollerussa, i evidentment aquí a Lleida també ha estat molt, molt important. Per tant, felicitar la capacitat de mobilització i el que ens ha de donar a entendre aquesta manifestació és que tenim un problema greu amb els conills. Nosaltres també sempre diem que no tenim un problema greu de densitat de conills, sinó que tenim un problema greu de danys de conills. Evidentment va relacionat, però no ni busquem carregar-nos l'espècie ni busquem aniquilar res, només busquem
que no hi hagin danys al, una convivència i que no hi hagin danys als cultius. És evident que els vaig també provar que l'alta densitat que, bueno, doncs que tenim dels conills aquí a l'Alegria de Lleida i van anar també a d'altres territoris de la península ibèrica que malauradament també estan igual o quasi bé tots pitjor que nosaltres. Us parlo de Castella, us parlo de Madrid, us parlo de Navarra, us parlo d'Aragó, us parlo del País Valencià, a part d'aquí Catalunya. Hem de començar, crec que és important explicar-nos que la competència en la gestió cinegètica és de les àrees privades de caça. O sigui, àrea privada de caça és qui té, en general, després entrarem a zones lliures si voleu, però en general el territori el gestionen en quant a cinegètica les àrees, i sobretot aquí seria les àrees privades de caça. I aquí sí que volem dir que trencar una llança en general i pel que coneixem, puc a favor de la Federació de Caça de Lleida, perquè sempre ens ha estat ajudant a la taula i sempre que els hi demanem que tirin en banc tirant davant, i en general a les àrees privades de caça, perquè quan ens demanem que convidin gent o que facin més accions o que surtin a caça cada dia, en general es compleix. Vull dir, en general es compleix perquè evidentment amb tots els col·lectius hi haurà de tot. I fins aquí vull deixar el positiu i no tant el negatiu. Evidentment han anat fent feina a les àrees privades de caça, però és una evidència que no n'hi ha hagut prou perquè continuem tenint més danys i més densitat. Això ja ve d'uns anys enrere i en aquesta taula es van prendre una sèrie de mesures que si voleu les comentem, només us enumero i us dic quines són, que seria, vam allargar al màxim el període de caça, caçar tots els dies, sempre ens queixem i amb raó que l'administració és molt burocràtica, en el cas d'activitats cinegètiques vam reduir la burocràcia, el que abans eren autoritzacions ara són comunicacions i perquè m'entengueu, des de fa 6 anys o així, que estàvem unes 15 dies, 3 setmanes per resoldre sol·licituds, doncs ara el màxim és 48 hores i si la sol·licitud la tenim divendres, doncs l'haurem resoldre divendres perquè cap de setmana, per exemple, no sé clar, se pugui resoldre. Això no vol dir que un dia amb centenars i centenars d'expedients que toquem de la província a la setmana un se'ns escapi, però serà un que serà l'anècdota que l'excepció que confirma la regla, diríem. Vam també comprar gàbies, hem autoritzat totes les arts de caça, fins i tot vam fer proves de caça de conill a 3 municipis com són Soses, Torregrossa i Verdú, pels quals durant 2 mesos pagàvem 1 euro per conill. I després també el cos dels agents rurals que amb els pick-ups van aconseguir que sortiguessin de nit, perquè en teoria la llei de caça no és de caça de nit, però bueno, amb els informes favorables pertinents ho vam tirar endavant. Tot i això, que ens va ajudar en alguna temporada i en alguns cotos concrets, en algunes zones concretes, no ha sigut suficient i l'evidència, diguem-ne, que va ser divendres i l'evidència és que els danys continuen sent inassumibles. I perquè m'entengueu, els últims números que tenim, doncs ja abans érem sobretot Segrià, Garrigues, ara ja podríem parlar de tota la Vegueria de Lleida, excepte el nord de la Segarra i el nord de la Noguera, doncs tenim Segrià a tope, Pla d'Urgell a tope, a tope de Cornellà, Garrigues a tope, Urgell a tope i Garrigues. Bueno, de les 6 comarques, excepte el nord de Noguera i Segarra, la resta tenim una alta densitat que no és assumible. Estem parlant que la llei ens marca de densitat, i us parlo de densitat a nivell vegueria. Això no vol dir que en un punt concret per l'espècie que és n'hi hagi menys i en algun punt concret per l'espècie que és n'hi hagi moltíssims més. Però estem parlant de mitjana que tenim una densitat de conills, amb els estudis que hem fet, de 124 conills per quilòmetre quadrat. Recordem que la llei de caça ens marca que una densitat raonable és fins a 50. Per tant, de 50 a 124 estem malament i per tant s'ha d'actuar. De fet, en caça, els últims anys, normalment els anys fa 5, 6, 7 anys i cap enrere, doncs se caçaven de mitja 40.000, a Lleida 50.000, algun any se va arribar a quasi 60.000 conills per any. Doncs bé, amb aquestes actuacions que vam implementar i que són allò dels caçadors, el 2020 260.000 conills, el 2021 320.000 conills i el 2022 passarem o arribarem als vols de 350.000 conills a la Tux. Perdó, heu dit que es podien interrompre, no? Si volem. Sí. Sí. A veure, jo no estic d'acord a com se dona la informació de la densitat. Perquè dir que hi ha 130 o 140 conills per quilòmetre quadrat no és una cosa real. Pot ser un dato real, però no és la realitat.
perquè hi ha moltes zones del mateix poble del Menà que no n'hi ha ni un, i altres zones que potser n'hi ha 300 per quilòmetre quadrat. Per tant, aquesta informació, quan se dona per la televisió o per les ràdios i tal, dona una mala informació a la gent en general. Els pagesos ja ho entenem, això, que van concentrats els conills, després de fora de missa. Però la major part de la societat no ho entén. Diu, pues, tampoc n'hi ha tants. Sí, sí, clar, el problema és que hi ha zones que n'hi ha 300 o 500 per quilòmetre quadrat. Per exemple, aquí, els de fora no n'hi ha vist cap. A la plaça de l'Eglésia no n'hi ha cap. I tot això també són quilòmetres quadrats del carrer municipal. Estic d'acord amb vostè, de fet, he fet l'apreciació, si l'heu fixat abans de dir el número, ho he dit, això no vol dir que no n'hi hagi, no n'hi hagi moltíssims més, perquè estic totalment d'acord amb vostè. Però bueno, ho hem fet a nivell de guia, si voleu a nivell més baix, ara no les porto, però les podríem mirar. I en tot cas, jo sempre ho explico, ara, els tants que fiquin els mitjans de comunicació, això ja no ho puc controlar, però estic totalment d'acord amb vostè, que hi ha zones que són catastròfiques, diguem-ho, o zones que havien molts danys fa 3 anys, i aquest any no n'hi ha. Diguem-ho així també, que va fluctuant per el que pot passar que és. Bueno, hem convingut que tot això i tot i l'esforç no n'hi ha hagut prou, creiem que hi ha multitud de causes, la pandèmia no ens va ajudar, cada cop tenim més infraestructures als terrenys, recordem que les infraestructures són àrees de seguretat i per tant no s'hi pot caçar, per tant són un reservori. Després també hem descobert els tècnics que normalment agafaven la pesta, ja ho sabeu. Però ara es veu que, bueno, si ho explicaré jo, Francesc i de Gas, que com més conills hi ha, com més són de l'espècie, doncs com a espècie més immunes són a la pesta. Per tant tenim un problema, ara que tenim tants, doncs com es passa encara s'immunitzen més i no ens agafa la pesta, que seria la millor liada que teníem els últims anys. I finalment la sequera enguany ens ha disparat perquè ens ha pujat un 34% la densitat en general de la població i amb tots els actius que explicava aquest senyor aquí. Aleshores, el 17 de febrer vam fer la taula del conill, vam fer una sèrie de mesures, entre les quals us les comento, si voleu anar tallant, fem com abans. Va ser subvencionar el xipatge de les fulles, s'ha fet la declaració d'emergència cinegètica, la declaració cinegètica és el que explicava abans, àrees privades de caça, per tant, com a privades, se les declaren els privats. Doncs bé, amb les àrees privades de caça, amb l'emergència cinegètica, perdó, el que estem dient és que l'administració pot actuar d'ofici en aquests llocs. D'una altra manera, pot passar per sobre del coto de l'àrea privada de caça, i per fer això estem contractant equips de persones per dedicar-se exclusivament a la gestió del conill, que seran treballadors de l'administració, per entendre'ns. Els guàrdies de reserva que teníem a dalt de la muntanya també els fem baixar per gestionar el conill. Hem parlat amb la Federació de Caça de Catalunya, en aquest cas, per intentar fer una bossa de caçadors. Al final, com que podrem actuar a l'ofici, podrem enviar caçadors on vulguem i no on es convidin. Això ja fa un temps que ho vam procurar de fer amb la Federació de Caça de Lleida, però malauradament no vam tindre, no vam tindre, em sembla que van ser 4 o 6. Per això hem anat a Barcelona, perquè com que hi ha més densitat de persones, doncs esperem tindre més caçadors. Després hi havia una nova tècnica, una nova art de caça que consistia en xarxes, també vam comprar xarxes, significa que es ficarien de nit entre el cultiu i on hi ha els camps, hi havia la xarxa, i aleshores doncs, estem en prova pilota, quan els conills estan que estiguin al cultiu fent anys, doncs se'ns assusta perquè vagin corrent cap als camps, per exemple, aquí hi ha els camps, aquí hi ha el cultiu, doncs es fica aquí, la xarxa, i quan estan per aquí doncs ens assustem, fem caure automàticament la xarxa i que quedin enganxats a la xarxa, el tornar cap al cau i després els hauríem de sacrificar. Després, atès que els agents rurals sortien de nit per gestionar quan ens ho demanaven, per això que diem, els agents rurals sortien quan us convidaven, ara que estarem d'ofici, doncs sortiran on se cregui més oportú perquè hi ha més densitat, s'han doblat els equips i en teoria podrien arribar a sortir, com hem parlat amb el cap regional, 10 cops a la setmana, fins al 30 de setembre, que és quan duri l'emergència cinegètica. Si s'ha de sortir més, si s'ha d'allargar l'emergència cinegètica, doncs ja s'allargaria, esperem que no calgui perquè vol dir que hi ha resultats. I després també vam parlar,
s'està redactant des de Barcelona ajuts, bonificacions, ordre convocatòria, en tot cas bonificacions, diguem-ho així, llavors els tècnics de Barcelona ja que muntaran l'expedient, bonificacions amb aquelles àrees privades de casa, amb aquells fotos que facin els deures, que es comportin i que ens ajudin a gestionar el conill, inclús a poder minvar la densitat del conill, doncs s'intentaria, bueno, si hi haurà bonificacions, diguem-ho així. Després també la Generalitat està treballant ajuts, no sé si ajuts en base convocatòria, en tot cas ajuts amb fons propis per materials d'autoprotecció per que utilitzen els pagesos per protegir-se dels danys. I després també vam estar parlant bueno, es va parlar en aquesta reunió del 17 de febrer del Conill, del tema del fosfur d'alumini. El fosfur d'alumini amb dos vessants. O sigui, el fosfur d'alumini als sòls agrícoles no està autoritzat, la competència no és de la Generalitat i és de l'Estat espanyol, sé que avui hi havia alguna reunió, no sé com ha anat, però en tot cas l'òrgan competent per autoritzar als camps agrícoles el fosfur d'alumini és el govern espanyol, i després també per infraestructures que s'entén com a biocida i no com a, com a fitosanitari, està autoritzat per infraestructures, no tant per baixar la densitat del conill, sinó perquè les infraestructures normalment van amb talussos, els conills fan els seus caus als talussos, i per un tema de seguretat de la pròpia infraestructura, de que no ens vingui avall o que no es faci malbé, doncs aquest producte de fosfur d'alumini està autoritzat com a biocida. Doncs bé, forçant la màquina, el que dèiem, doncs, com que està autoritzat per les infraestructures, hem estat parlant amb els titulars d'infraestructures, ho assumirà el Departament d'Acció Climàtica, i en aquelles infraestructures que hi puguin haver danys, o possibles danys, o futurs danys pels caus dels conills, doncs hi actuarà la Generalitat en les infraestructures de la Generalitat i de la Diputació de Lleida. I amb les de l'Estat, ens han comentat, de fet, des de la secció de fotografia, on hi ha més danys, les infraestructures, i ho han passat a l'Estat. I ja hi estem parlant, hem de parlar amb l'Estat. Jo, per no fer-me més llarg, no sé si ho he fet molt llarg o no, i quasi fer un... Sí, Carme. Hola, nosaltres som de Rosselló, i primer que res volem felicitar a l'Ajuntament d'Almenar per haver convocat aquesta taula i a vosaltres per ser aquí. I també ella ha fet menció dels caçadors, no? Doncs felicitats que tingueu l'ajuda dels caçadors. Nosaltres a Rosselló és tot el contrari, això no ho podríem fer, perquè no tenim l'ajuda dels caçadors ni tenim l'ajuda de l'Ajuntament. Rosselló, que coneixeu, és un terme que és un bocador, no? Que no n'hauríem de tenir de problemes, però resulta que el president de la Junta de Caçadors, el Ferran, ens ha dit que es pot caçar cada dia, doncs ell només permet que es caci dijous, dissabtes i diumenges. A Rosselló no hi ha ningú que tingui fures. Hem d'optar que vinguin caçadors de fora. No s'ha pogut caçar els mesos que s'hauria de caçar més, que és octubre, novembre, desembre. Ha començat a fer invitacions a fura i a la quantitat d'instàncies que nosaltres hem presentat a l'administració, perquè l'administració és coneixedora d'aquest problema. Ara ens ha fet invitacions. Venen gent del PNR, aquest diumenge passat van venir gent del PNR que tenen un munt de fures i en el diumenge van caçar 60 i pico conills. L'altre diumenge, el 26, doncs van venir uns altres de l'Alt Urgell i també ens van caçar. Tu has vist... Us cobre ara, Mena? Us cobre una desvitació? És que, perdona, a nosaltres... No. Això sí que vull que quedi clar perquè això potser seria altres... Jo, bueno, aquests caçadors els porto jo per dir coses. Tota la documentació és el permís de caça, és tot això, jo ho envio a l'Ajuntament i els agents municipals doncs fan les invitacions. I després me'ls donen a mi i jo els hi dono als els que venen no paguen, venen a ajudar-nos i estem molt agraïts de que vinguin. Però Rosselló, que és un mocador, és una vergonya que tinguem tants collers conills. No en tenim tants de vosaltres perquè no tenim terme, no? Però el nostre ganem, tenim dos problemes, els conills i el president de la Societat de Caçadors. No els socis, perquè hi ha pagesos que són socis. I això, bueno, l'administració ho sap perquè hem presentat quantitat d'instàncies. Fins i tot l'administració el 2016 els diu a la Societat de Caçadors: sou els responsables de tots aquests danys. Però no ha passat res. Com tu has dit que a partir d'ara doncs vosaltres passareu per damunt,
Ara és just publicat el DOR. Esperem, però clar, ara podem caçar. Fins al 30 de setembre, sí. Vale? A Rosselló la gent que va caçar, bueno, és que a Rosselló si són quatre van a caçar dos. Però ara que s'ha de casar amb fura no hi ha ningú que tingui fures a Rosselló. Bueno, però més penó, i tornem a felicitar els caçadors. Si esteu aquí, que sigueu conscients d'aquesta problemàtica, perquè nosaltres és tot el contrari. Ens fan la guitza i potser algú de vosaltres vau llegir el tuit que va fer el Genís Casanovas, que ho exposava molt clarament el problema. No és la societat de caçadors, perquè hi ha pagesos que són de la societat de caçadors. És el president de la Junta que es pensa, pues, que actua una actitud caciquil, que es pensa que Rosselló pues, és el seu cortijo i que es va passejant. I ja ho veurem. Gràcies. I tornem a felicitar l'Ajuntament i a vosaltres per haver vingut. El tema d'emergència cinegètica és una de les mesures que va aconseguir Unió de Pagesos al meu Parlament per unes mesures que, o sigui, nosaltres participem als Consells de Caça, tant de territorials com els de Catalunya. Nosaltres allí ens treballem l'ordre de vedes, perquè l'ordre de vedes sempre a vegades inclús pot haver algunes coses que no poden arribar a ajudar els pagesos, perquè per la majoria de propostes que fem nosaltres, la majoria és per facilitar la feina als caçadors. O sigui, és en un consell de caça, allò és majoritàriament pels caçadors. Nosaltres allí, amb l'emergència cinegètica, vam aconseguir que els cotos que no volien o no podien fer la feina que tocava, perquè clar, el titular de l'àrea privada de caça és el responsable de la fauna cinegètica que hi ha. Com per exemple, si recordeu, allà a Tàrrega va haver una denúncia, va tardar 6 o 7 anys, això és molt engorrós. Si denuncies el titular de l'àrea privada de caça, segur que guanyaries, però és molt engorrós. Peritatge, advocats, judici, allò de surt quan surt, tu has d'anar arrossegant. Nosaltres aquí què diem? O sigui, nosaltres primer parlar amb la societat de caçadors, que és el titular de l'àrea privada de caça. Si la societat de caçadors no vol o no pot, perquè a vegades no pot, perquè tothom, tots treballem també, vull dir que jo sóc caçador, jo sóc de Corbins, sóc caçador, i jo no hi puc anar cada dia a caçar, per exemple, en aquest cas, pues, a vegades no es pot, o si no es pot, doncs pues, nosaltres, què hi ha aquí? El director o directora de serveis territorials del territori que sigo, si hi ha la població, o sigui, perquè clar, has de quantificar, per ficar 50 conills per quilòmetre quadrat. Si es quantifica més que això, el director o directora està obligat a declarar l'emergència cinegètica en aquell llarrer privat de casa. O sigui, sí que la barca tota, que potser és el que diem, que potser és amb un rotlle, però el rotlle que no n'hi ha no hi anirà a casa, anirà en el rotlle que hi ha doncs, més població, o sigui, que hi ha més danys que, o que hi ha més població. Perquè els consells de caça també, de les coses que també vam poder aconseguir, és el tema de la prevenció. O sigui, quan moltes vegades se die, quan se parlava d'espècies, que també hi ha el cabirol, que nosaltres ja fa anys que estem dient que el cabirol s'està estenent i que comença a fer mal i tal, i per exemple, bueno, no sé si en teniu aquí, però si en tenim a Corbins no ho de tindre per aquí, al riu. Vull dir, hi ha cabirols, també és de les coses que diem, el senglar també és de les coses que proliferen, abans que caçar un senglar, no, ja ho sabeu, vull dir que també. O sigui, quan se parla d'una espècie, nosaltres diem, bueno, si hi ha danys, ja donarem un permís especial. Se parla d'una altra, si hi ha danys, demano la paraula i dic, escolteu, per què no treballem el tema de la prevenció? Perquè aquí qui acaba pagant aquests danys, o sigui, que hem d'esperar que hi hagi el mal per després poder actuar, perquè donar un permís excepcional? No, la prevenció d'aquests danys, o sigui, si hi ha abundància, nosaltres vam aconseguir que es pogués donar aquest permís excepcional. En l'emergència cinegètica és això, o sigui, si el titular del coto no fa, perquè també ens han trobat societats de caçadors que, bueno, que gestionen cotos, que ens diuen, no, no, si ja hi anem, ja hi anem, que, no, tranquil, ja hi matem, ja. I allò des del lloc de nit, pues, a la millor se li fuma cada vegada més sembrat, o horta, o el que, els cultius que hi ha, no? I es veu realment de què no es fa, pues, allò des és declarar això, si tu no ho pots o no ho fas, o no ho vols, perquè hi ha casos que normalment estem molt agraïts a la societat de caçadors, aquí a Lleida molt, molt, perquè que se va per feina, però sí que n'hi ha alguna, n'hi ha alguna de que ens ha mirat d'enganyar o mirat de fer això que ens diuen, sí, sí, ja anem, ja fem,
i realment no s'hi anava. O s'hi anava poc, o només s'hi anava uns quatre amics de la Junta, o s'han trobat diversos casos, eh? Però la majoria ho fan molt bé. Aquí a Lleida no hi ha quasi bé, més o menys, quan anem a un consell de casa d'aquí de Lleida, quan se convoca la de FOCAE, aquests consells de casa, més o menys tots anem a la una, des dels agents rurals, que sempre que els hem demanat que vinguessin a la nit o es fes a la nit alguna actuació o tal, sempre s'ha donat que sí. Si és que no, també hem parlat amb el director general dels agents rurals perquè si hi ha alguna incidència, inclús amb algun agent rural, si hi ha alguna incidència de qualsevol tipus que sigui comunicada, es pugui resoldre, però normalment aquí sempre s'ha donat resposta i és una de les coses que funcionen, perquè no només funciona una cosa, eh? O sigui, el fosfur d'alumini, que sempre a vegades m'equivoco molt, el fosfur d'alumini és una solució, però amb això sol no es fa, eh? O sigui, s'ha de fer tot. O sigui, si pot vindre gent a caçar, caçant, si es pot vindre a la nit amb els agents rurals demanant-ho, perquè ara estan al Departament d'Interior i ens vam reunir fa dues setmanes amb el conseller d'Interior i el director general dels agents rurals per poder tindre aquesta facilitat, en principi estan disposats. O sigui, si es fa les gàbies, que les gàbies també va ser de les propostes que van fer amb un pressupost que van ficar per poder caçar aquests conjunts, les gàbies funcionen, hi ha companys que ho tenen i el que passa és que s'hi ha d'anar, però també funcionen. És el requisit, clar, el titular de l'àrea privada això ho ha de gestionar, ho ha de donar aquest permís per poder fer això. Si no es fa, és quan comencen els problemes. Llavors, sí que hi ha hagut llocs on s'ha segregat terra dels cotos i s'ha tret la terra del coto perquè no es feia el que... O sigui, hi ha les mil i una batalles. Hi ha molts components per poder arreglar això. Ara, no només és una cosa conjunta, sinó és una gran... També amb el cos dels agents rurals, de les coses que també ja fa potser 8 o 9 anys, vam demanar, i també amb el Llorenç Rocou, el cap de l'àrea de Lleida, ja feia temps que demanàvem el grup especial de captura d'animals, el GECA, que ara això ja està fet, ja s'ha creat ara en aquest temps. Ha costat bastant perquè cada director o directores que porta aquests temes, directora general, a Lleida, no des del territori, sinó allà a Barcelona, perdó, cada vegada que ha anat canviant de director o directora general, doncs els hi hem tingut que anar a explicar, els hem tingut que anar a tornar a dir totes les mateixes propostes, tot el... La manifestació de divendres és el fruit de que hem anat passant la pilota de l'un a l'altre i no s'ha anat fent. Des de Lleida sí que es fa, perquè més o menys aquí les propostes que es fa amb un consell de casa, que és allí on s'ha de decidir, s'ha de fer, perquè això després surt publicat a l'ordre de vedes, aquí més o menys anem a una. És un escenari que no s'havia vist mai, que tots anem a una, perquè des de l'administració, el Francesc, el Ferran, amb els agents rurals, nosaltres, els sindicats, o sigui, tots que participem al Consell de Caça, més o menys les mateixes propostes, que només hi ha un objectiu, i la Federació de Caça, defensar el pagès. O sigui, aquest és l'objectiu, que no tingui un mal pagès, els caçadors volen caçar, els agents rurals volen que tot, i que tot sigui correcte i legal. O sigui, totes aquestes mesures, volem que el pagès, si les arribi a ficar, per exemple, a ficar gàbies, doncs després, si en cas, ho explicarà més o menys, que no tingui cap problema el pagès, que no se'l pugui sancionar, perquè nosaltres hem parlat des de amb els agents rurals, amb els Mossos de Medi Ambient, la URME, Unitat Regional de Medi Ambient, que són els... i ara segurament parlarem amb el Seprona per poder que no hi hagi cap problema amb això, perquè ara se començarà a demanar sol·licituds, se començarà a demanar coses, segurament més pot ser activitat pel tema del conill i que el pagès no tingui cap problema. Bueno, potser... Una cosa. Sí, preguntes... Potser... Sí. Parlant de Noguera, antes quan parlava de lo que era infraestructures de l'Estat, suposo que, no sé, de cap carreteres i així, aquí tenim una infraestructura que és de l'Estat, que és de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que és del puesto que potser surt més conill que de cap altre puesto. Vull dir que la Confederació, el Canal d'Aragó i Catalunya, que és una infraestructura de l'Estat, però que la gestiona la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que allí hi ha una malesa acollonant,
que fan el manteniment només pues, de lo que és el formigó i per poder passar i el més justet, vull dir que ja està bé també, però que clar, han acabat ja tot el voltant, que allà hi ha una malesa bestial i és una infraestructura de l'Estat i és el puesto que potser hi ha més conills de tot el terme. Vull dir que això teniu en compte quan aneu a... Penso que la càmera avui que trobem i no hi hem parlat. Sí que hem parlat amb l'Algerri Balaguer, amb Urgell, amb Pinyana i amb Segarra Garrigues. Segarra Garrigues ara ha començat, Pinyana ja fa dies que ho està fent. Està fent és rentar les seves infraestructures. Amb Urgell i l'Algerri Balaguer hem quedat que passarien les hores tècniques i també farem ara avui Catalunya. Mea culpa que no l'havíem ficat. I gràcies per la info. Una cosa bueno, relacionada amb això que dient, això del canal pensava jo, i per exemple aquí a Almenar ens trobem que hi ha molt de terra de comunals, que no sé si això també es podria fer entrar com a infraestructura, com d'això, perquè clar, el que està clar és que en tiros no ho solucionarem, i això està vist, el caçador està bé any a menys, vull dir que aquí al poble cada casa hi havia un caçador abans, i a la punta de dia se'n matava molts, ara no se'n mati, perquè no hi ha gent, no perquè no es vulgui, perquè no hi ha gent, vull dir, això ho han reconegut i ja està. De furons, hi ha els que hi ha. Llavors potser ens hem de començar a plantejar, escolta, a més de fer trobades d'artesania, fer trobades de furons. Vull dir, escolta, un fi de setmana a cada poble, i que en vingui 200, doncs 200. Escolta, això també serà negoci del poble. Vull dir, és que hem de buscar solucions perquè, clar, jo tenia la intenció d'apretar el químic, però el químic ve que no sé, que al final no l'he de fer jo, que ho hauria de fer l'administració, el personal autoritzat, el que vosaltres vulgueu, m'entens? Però jo crec que seria la solució, almenys, jo estic d'acord amb les infraestructures, però el puesto més fotut que hi ha a cada terme n'hi ha, jo crec que s'hauria d'apretar per aquí, ara que ho fessin professionals, nosaltres no tenim res a veure amb això, m'entens? I per aquí hem d'entrar, i això ho hem de fer, bueno, ho hem de fer, no sé, ho hem de fer a baix veu, perquè si ho fem a alta veu, tots ens ho fotran en contra. Perquè ja ho veieu com estan. Però ja els tenim en contra. Bueno, però si els tenim, i encara els tindrem més. Per això que això hem de mirar de solucionar-ho entre nosaltres, perquè no ens solucionarem els més. I els caçadors han de ficar de la seva part i nosaltres també. Llavors jo també demano de dir, home, hem de col·laborar entre tots. Perquè jo, per exemple, jo reconec que diu, escolta, l'Ajuntament, jo me... Bueno, l'Ajuntament no ho sé qui és, pengen un nevant i em diuen, escolta, les espones, doncs ja miro i tindré les netes. Hasta allí em puc. Però clar, jo a dia d'avui no he vist cap banda, dic, escolta, se recomana a tots els caçadors disponibles que es fiquen les piles perquè hi ha una plaga. Dic, jo no, de dir, també incentivar la gent, o fer vindre, no entens, no ho sé, buscar solucions. Jo al final he estat amb un quota, no m'he queixat mai del món. Vull dir que m'han vingut quan han volgut, ves, i ja està. Ara, quan jo hi ha un problema, tenim un problema, jo crec que hem de ser entre tots, i si hem de vindre gent de fora, doncs hem de deixar vindre gent de fora. No ho sé, controlant-ho, però ho hem de fer així, hem de sortir d'aquí com sigo. Estic d'acord amb tu. És que, clar, és que si no... Però el que diu el Ramon, que és una sèrie, un conjunt de coses, no només una, sinó que aquí a tiros no ho acabarem. Sí, això també li volia comentar, espera un moment, els rurals, per exemple, la nit també jo crec que seria bon. Ara ja els que hi ha, potser em dirà ell, potser no poden, m'entens? Però jo crec que seria una bona opció. Per què? Perquè el dia no en veiem cap, vull dir, el dia no en veus cap, i a la nit, doncs allò és un festival, m'entens? Vull dir que, claro... El rural sortia la petició del qui tenia la competència, que era el Coto. Ara sortirà el difícil, que és el que deies. Ara fins al 3 de setembre sortirà el difícil. Vull dir que mos han deixat el Coto. Però el que és comunals, jo no soc qui ho he dit i no en tinc ni idea. I ara parlo per parlar, però jo era un comunal com una infraestructura no ho veig, eh? No, home, però que es pogués justificar una mica, perquè hi ha pobles que a la millor és tot terreno pla, i aquí al Menar ens trobem amb el problema aquest. Sí que el canal és el que vulguem fer. I si teniu, i si ara podreu convidar qui vulgueu, perquè a través nostre, com que hi ha la gent de Cinedat, dic, hosti, que tinc 7 amics a Girona que estan flipats per furonar. Doncs cap al Menar, cada dia. Sí, sí, perdó, acabeu amb aquest fet. Només una cosa. Penseu una cosa, que només, si és el que diem, o sigui, de caçadors també cada vegada n'hi ha menys, és com els pagesos, i també penso que la mitja d'edat és més alta que la dels pagesos. Perdó. No, és una cosa sola no funcionarà. Ara, el que has dit una paraula clau, entre tots. Si hi ha bon rotllo entre tots, i el titular de l'àrea privada de caça diu, perquè és el que diem, és el titular de l'àrea privada de caça. Llavors s'ha de deixar que vinguin, que es faci comitat. Si hi ha l'emergència cinegètica, no. Llavors sí que es pot fer, que vinguin més gent i tal. Una feina, si no es comença, no s'acabarà mai.
Entonces, es como una cuestión de comenzar y anar fent. Los comunales, entonces eso seguramente entra dins del registro del poble, es como la Terra Nostra. La Terra Nostra representa que se diu de que los padrins y tal van firmar, pero a mon pare o així no se'n recorda ningú que hi confirmat res, però és igual. Entra dins del coto, de l'àrea privada aquesta de casa, i llavors entra com a acotada. Llavors entra dins del coto. El que és estructures, nosaltres hem parlat amb el subdelegat del govern diverses vegades, dues o tres vegades, inclús divendres hi vam anar, que ara deuen estar reunits, els hem presentat un informe de veure què és el que, o sigui, el que allunya l'afectació a tota Lleida i tal, per poder demanar tot això, les competències aquestes del fosfur d'alumini, si algun pagès vol dir algun rimàs que té important i tal, vol tirar fosfur d'alumini, doncs que el pugui tirar i sense cap conseqüència, vull dir que no el multen, que no sigui una cosa penada tant per els agents rurals, no crec, però potser que no els enganxo a Seprona, no els enganxo a alguna cosa que algun motor sí que puguin arribar a sancionar. A veure, bona nit. Jo soc de Itona i allí m'ho sent molt mal. Jo, francament, ja tinc tres finques damunt del poble, que per cert, potser fa dos anys que va baixar el senyor Francesc Casas a veure-ho, allí al camp de Tiro, allí un d'aixòs, i fan molt mal. Jo demanaria que m'aclaríssiu a veure si aquest tema de que podem fer vindre caçadors de fora, perquè a Itona hi havia molts caçadors, igual hi havia 150 caçadors, però ara, entre que s'han jubilat i ja, per desgràcia, ja són morts, doncs potser només n'hi queda 30 o 40. I de jovens només n'hi puja, potser n'ha pujat 3 de jovens. Vull dir que caçadors no n'hi ha. Llavors, què passa? Voldria que m'aclaríssim això, perquè a mi me venen caçadors de Manresa i enguany vaig poder aconseguir que me vingués dos de Cambrils. I aquests dos de Cambrils, antes d'acabar el coto de caça, ja els han dit la Junta i el president, i ja els ha dit que per l'any que ve que es busca un coto. Perquè diu que ja baixa el conill. Doncs no és veritat, tot això. Fan molt mal, i que deixen vindre caçadors, perquè a Itona no hi ha caçadors. Parlo d'Itona, no hi ha caçadors. I fan molt mal. Jo he anat a caçar a la nit, junt amb els rurals. I ells feien, oh, que a la nit hi ha molt perill. I jo els vaig dir, dic, no. A la nit és quan se caça més bé, perquè no hi ha cap caragolero que busca caragols. No hi ha cap pagès que acaba l'hortalícia. No hi ha, només pots agafar algun caco que va robar. I quan veuen la llum o que sigui, marxen els cacos. És quan se pot caçar més bé i més tranquil. I és quan se maten més els conills. Els rurals van deixar les meves finques i em van matar. Això parlo de dos anys. Però ells mateixos van dir, és que, esclar, hem de baixar com a mínim una vegada a la setmana a la finca. Però no podem baixar una vegada a la setmana a la meva finca, perquè els altres pobles, els altres pagesos del poble també n'hi tenen d'anar. Llavors jo demanaria que de quan se fa tard fins a les 12 de la nit que hi pogués anar el mateix pagès sense por. El mateix pagès de la seva finca n'hi mataria molts, econits, molts. Jo demano això, que pugui anar el pagès a la seva pròpia finca, sense voltar per les altres finques, a la seva pròpia finca. Se'n mataria molts econits. I llavors deixeu foronar i deixeu vindre gent de fora. I a mi em sap molt greu que aquests senyors dos de Cambrils, que em sembla que van enviar un fax, no ho sé, al senyor... el senyor Fernando Noguera, de Cambrils, van enviar un fax o una cosa perquè no ho van dir, i van dir que els contestarien una contesta. Però sap molt greu que els diuen que... i això que paguen 900 euros a l'any, 900 euros a l'any, i venen de Manresa i de Cambrils. És una mica... voldria per això... podria... a veure com queda tot això. Si poden vindre o no poden vindre, perquè el president i els membres de la Junta, aquests dos de Cambrils, ens han dit que no vinguin. Això és molt llestimós, i aquí en tants conills. Jo abans, si m'escolto, és que m'ho he saltat, ara li contesto a vostè, però el senyor d'abans, l'Ajuntament, és que... No, jo només volia fer la
això volia fer l'incís amb la pregunta o el que has dit de l'Evando, que hi ha sortit un Evando, però en principi aquest Evando es va fer perquè reiteradament des de la societat de caçadors ens diuen que nosaltres el procediment que fem és que truquen a l'Ajuntament, agafem els noms, el telèfon i la partida d'endès i els enfoquem a la societat de caçadors, que són en principi, com ja ha dit el Ferran, els que haurien de gestionar el coto. Vale? A partir d'aquí ells ens diuen moltes vegades que anem, hi ha les fodes molt brutes i ens perden moltes fures. I és aquí on vam fer l'Evando, perquè tothom siguin conscients, com bé has dit, que és una cosa de tots i que al final hi hem de participar tots, doncs per això, més que res només seria aquest tractament. I en quant a Aitona, nosaltres també compartim que una de les millors arts de caça pel conill és el coronà, també ho compartim, és de les arts més eficients. I després, per caçar vostè, ara hem declarat emergència cinegètica, quan surti publicada el DOC, sortirà aquesta setmana o la setmana que no ho sé, si ja no depèn de mi, quan surti publicada pot dir que és vigent, que ja s'hi pot actuar. I a partir d'aquí, si vostè vol sortir a caçar com a pagès, sempre que tingui permís d'armes i tot les papers en regla, doncs podrà, ho dic bé a Francesc, podrà sortir i podrà convidar a qui vostè cregui convenient perquè l'administració passi per davant de... Vostè farà una petició i... Ara l'explico. Francesc, no m'agrada estar aquí, que ara l'explicarà el Francesc. No, doncs comencem pel tema aquest. Tot això s'ha de controlitzar. Això són àrees privades de caça. Ara mateix es pot convidar a caçadors? Sí, es pot convidar a caçadors. Però hi ha un titular d'un coto que és ell el que ha de fer les autoritzacions perquè vagin els caçadors allà. Val? De què ens serveix l'emergència cinegètica? L'emergència cinegètica ens serveix per poder passar per sobre del titular del coto si el titular de coto, del coto no compleix la feina que nosaltres li diguem. Mal. Més enllà de la xifra dels 50 conills per quilòmetre quadrat, que això també ho haurem de puntualitzar, és que no hi hagi danys. Mal. Si els danys continuen i el cos no compleix les seves obligacions, llavors és quan pot entrar l'administració de manera subsidiària. I on pot entrar aquesta administració de manera subsidiària? El polígono i parcel·la catastral, d'allà nosaltres sabem que hi ha danys perquè les obligacions de l'emergència cinegètica no són únicament del titular del coto, sinó que els pagesos que tenen danys ens han d'informar on estan aquests danys. Polígono, parcel·la, nom i número de telèfon de contacte. Val? Per nosaltres poder fer el requeriment al titular del coto. Senyor titular del coto, tu que ets el responsable dels danys, sisplau, fes el favor de veure si ho pots solventar. Val? Si no és així, llavors podem entrar nosaltres, amb les brigades que s'han donat, que és a partir del 15 o 17 ja estaran actives a solventar-ho. I si no, doncs ja se buscaran altres solucions amb els rurals de nit, que ben aviat estaran en disposició de poder sortir cada nit. La Federació de Caça Catalana també ens ajudarà amb la llista de caçadors. I aquest és el tema, val? Perquè no ens oblidem. També volia puntualitzar de tots els mètodes que heu explicat de caçar, així les gàbies sí, són útils. El que passa és que hem de vigilar que no es descontroli molt. Hi ha alguna comunitat autònoma que ja no està autoritzant a posar gàbies perquè s'han anat de les mans per evitar la foto d'un conill mort dintre una gàbia. Val? Això fa mal. Val? I alguna comunitat és un mètode legal perquè el conill, si ho fas bé, no pateix. Les gàbies s'han de posar, s'han de saber posar, has de saber on les poses, tenen una feina, l'endemà al matí les d'anar a veure les gàbies i els has de sacrificar. Val? No pots deixar un conill a fer la migdiada allà al sol, al ple sol, i que passi un excursionista, i avui en dia decidiu que és totes les xarxes. Val? Per això s'ha d'anar amb compte. Però la principal eina que no s'ha parlat gaire, que és la que s'ha d'incidir més, és la gestió de la caça. Val? El titular del coto ha d'agafar les riendes de la gestió de la caça, i si nosaltres com a administració hem deixat les portes obertes perquè es pugui anar a furonar des del primer dia, perquè es pugui anar a caçar cada dia, matí, tarda i nit, des d'una hora abans de sortida de sol, una estona abans de sortir del sol i una estona a la nit fins una hora després de la posta. Val? I és això que ha de fer el titular del coto. Val?
titulars del Coto que estem veient que hi ha més problemes, per desgràcia, són els titulars del Coto que es desentenen de la gestió de la casa, que deixen l'aprofitament sinergètic en un tercer, o en un societat de caçador, o en un fulanito. El fulanito el que vol és fer recuperar els diners. Val? Aquesta persona el que li interessa és que els mesos d'octubre fins al mes de gener hi hagi molts conills al Coto. Val? I que a la vegada, a partir del mes de gener, els conills desapareixin per art de màgia. Hi ha cotos que sabem que estan reservant les fures pel mes de gener, febrer, pues a veure com va la campanya, ara que cacin, la persona que pague 500, 800, 1.000, no sé, euros per caçar un conill amb un coto, el que vol és que hi hagi molts conills i sobretot els puestos plans i fàcils d'anar a caçar. Val? No se'n va a les zones complicades, que és normalment allà on hi ha danys. Perquè vull entrar amb aquell senyor que ha dit molt encertadament que aquesta xifra de 50 conills per quilòmetre quadrat s'ha d'explicar molt bé, perquè si jo tinc 100 hectàrees de terreny i tinc allà 50 conills, doncs cap problema, val? Però és que els conills no estan distribuïts pel territori ni de manera uniforme ni els danys tampoc, val? Llavors, si tinc 100 hectàrees ja són 5.000 conills, i aquests 5.000 conills a lo millor les tinc amb un 10% de la finca. Això ho estem veient, i és aquí on comencen els danys. Val? De fet, també he de dir que no hi ha cap estudi que pugui relacionar quina és la quantitat a partir de la qual i la relació que hi ha entre l'abundància i els danys. El que sí que s'ha agafat aquesta xifra, 50 conills per quilòmetre quadrat, per poder declarar l'emergència cinegètica, perquè és una xifra objectiva i ha d'estar en una llei. Val? Què volia comentar? Que el que estem veient, val, a la majoria de cotos, és que realment aquests conills estan entre superfícies del 5% del coto, el 2%, el 20% com a molt, però estan en llocs molt, molt concentrats. I per tant, no volem donar tant el missatge dels 50 conills per quilòmetre quadrat, sinó que s'acabin els danys, perquè a vegades, si tu detectes de manera prompta i ràpida allà on comencin els danys i fas anar allà a furonar, se poden aturar els danys per molt conill que hi hagi. Val? Amb el tema de les gàbies, incidir també que són útils, però s'ha de vigilar que no es descontroli, i el que estem veient, estem donant compte, que els llocs on s'ha furonat més, els conills mascles ja no dormen a dintre dels caus. Dormen al ras o per sota els matolls. Val? Per tant, les gàbies, si s'agafen molts conills, doncs s'agafen joves i femelles. Val? I ara com ara, tampoc sap ningú ni quins ni el per què els conills en determinada època de l'any se poden arrossegar un cultiu de pres de determinada varietat o van al del costat o van a les nectarines o van... Val? No se sap el per què. Pensem que venim d'una època, fa 30 anys, que va desaparèixer el conill. A partir de l'any 2005 van començar els primers danys en algunes zones, aquí al Segrià, en alguna zona de l'Urgell, i aquests danys se podien controlar amb mètodes de caça i se van estar controlant. L'any 2010 se van començar a preocupar el tema, se va fer un estudi, se va mirar la genètica del conill pensant per assegurar que el conill és el que toqui, no com ha passat en alguna zona d'Europa que en alguna zona doncs hi ha algun conill que és americà, en una zona de per Itàlia, val? Aquí d'aquest conill americà no en queda, i el conill que tenim aquí és el conill que toca, el conill de la part nord de la península Ibèrica. Val? Puntualment, pot haver algun cot o alguna zona al sud del delta de l'Ebre que van anar a buscar conills a Cadis i potser estan una mica hibridats, doncs és possible, estan hibridats amb la subespècie del sud de la península. Val? El que està clar és que aquí de Lleida la genètica va sortir bastant correcta i la majoria que sortien aquí era el conill autòcton del nord de la península. Val? També estàveu parlant. 2010. El 2018 se disparen les poblacions de conill. El 2018 no sabem molt el que va passar. Podem fer especulacions, canvis d'hàbitat. Aquests 3 anys han fet moltes infraestructures, han baixat els caçadors, han baixat els pagesos. Val? L'any 2008 va ser un any molt plujós i aquesta població es va disparar. Val? I per això estem com estem ara.
Val? Quan hi ha aquesta població tan disparada, hi ha un mecanisme pel qual els depredadors que depreden sobre el conill, perquè hi ha més de 40 espècies que depreden sobre el conill, ja no el poden controlar, ja se n'ha anat de mare. Els depredadors, res a fer. I les malalties, també ara s'ha vist, que amb aquestes poblacions tan elevades, ni l'amixomatòric, ni l'amixomatosi, ni l'hemorràgica, poden controlar aquestes poblacions. Perquè les mares passen la immunitat a les cries durant un mes, en cas de la mixomatosi, fins a dos mesos, en cas de l'hemorràgica. Si durant aquest temps de dos mesos aquestes cries entren en contacte amb la malaltia, generen anticossos i són immunes per un període de dos anys. I un conill, al medi natural, no viu més d'un any i mig. I què ha passat? Pues, que tenim aquí el conill, costarà molt de treure'l. Penseu que hi ha zones d'Espanya que s'estan gastant milionades per posar conill, i aquí ens estem gastant milionades per treure'l. És de l'única espècie que jo conec que té aquesta dicotomia. És tan difícil implantar-lo com poder treure'l d'allà en fa d'anys. I el que sí que tenim, sobretot, és l'eina aquesta de gestió. El titular del coto ha d'agafar les riendes, fer les invitacions que facin falta, caçar des del primer dia i sobretot furonar, que és la mesura més efectiva pels anys de conill. Bueno, el tema de caçar a la nit, simplement hem estat valorant i estem autoritzant a caçar a la nit el senglar, per exemple. Val? Però el senglar són punts de guait puntuals, val? Clar, no tinc quin número se'n fan a l'any. Amb el conill, aquí a Lleida, amb la densitat de població que hi ha i amb la densitat de conill que hi ha, val? És un tema ja de seguretat. Val? Això preval per sobre de la resta. Val? I el conill no es caça a la nit des d'un punt fix que es pot fer un acte de seguretat per la gent oral i dispara cap aquí o dispara cap allà. Val? La gent el que ens està demanant és sortir a la nit amb escopetes i focos a fer recorreguts nocturns a casa conill. I aquí a la zona de Lleida per la nit hi ha molta gent caminant, ciclistes, circulant, és, no... Això és un tema de seguretat. Sí. Pues, ni els cacos. A l'Aragó han tingut ja molts sectors amb el robatonotxos que hem dit, val? Que no s'ha matat encara ningú perquè... Per això dic que a la nit, cregueu, perquè jo un dia li vaig dir a un rural que va vindre a caçar a la meva finca, és que ells no poden caçar cada nit, tindrien de sortir, per exemple, en un poble tres vegades a la setmana. Tres en un poble, tota la nit estarien tots els dies voltant la nit i no ho poden fer els rurals això, perquè no... I una persona de 80 anys tampoc pot anar a la nit. Creieu que l'experiència que tinc jo... És de 65 anys, val? És complicat. Si hi hagués un cos especialista en això, sí. A la nit, creieu que de les 10, penseu com vos va, fins a les 11 de la nit, un les 12, que diguéssim, donar-li una mica d'això al pagès, de dir, a la vostra pròpia finca aneu-hi i se mati molts, perquè ho he donat. Sí, però no hi ha cap cos de caçadors professionals ara mateix que pugui fer això. Nosaltres, quan ens presenten una sol·licitud de caça per danys, us l'hauria d'ensenyar, ens presenten una llista de 200 caçadors que no en coneguem ni un d'aquests 200 caçadors. Mirem un per un, per lo menos que tingui la llicència de caça, i suposo que el titular ja mirarà que tingui el seguro, del compte que li porta, val? Però no saps a qui estàs autoritzant. Jo, tirar veneno, tot això, sóc negatiu, perquè llavors poden agafar el veneno, els gossos, que per això és això. No parla d'això, eh? Jo vull dir, deixeu furonar a totes les hores del dia, deixeu que vinguin forasters, deixeu que vinguin forasters, perquè la majoria de presidents, cotos i juntes no deixen vindre forasters. Volen el conill, volen la caça per amb ells. Aquest és el problema, és el que dic. Vull haver una bona gestió del titular del coto, que agafo les riendes i si tens danys,
El president del Coto, pel pagès tens danys, però pel president del Coto no en tens danys. Això és normal. A veure, sobre complementar el que diu el El domingo, el domingo passat, van vindre uns a Manresa, i dos persones van vindre, furonant. En cosa de cinc caus, van matar 25 conills. A migdia ja els havien acabat de matar. En cinc caus d'allí voltant de la meva finca, Estic parlant de la meva finca. Per això que si hi pot ser el mes d'octubre, el mes de desembre. Antonio te lo tiene rayado, el Antonio. Yo te he bajado a Oronar, cuando no se podía cazar aquí, a tu finca de Oronar. Y tú en tu finca no te puedes fijar. Los demás sí que hay mucho conejo en Etona, que este año ha bajado bastante. ¿Y no hay conejos? Pues el Antonio te lo tiene bastante rayado. Sí, pero Antonio hace tres meses que no baja. Ya hablaré un segundo. A ver. También es complementar. Sí, ja, aquí, no té paraula. Sí, un moment, només voldria complementar una mica el que diem. Estem, amb això estem, perquè es pugui arribar a fer tot això, és canviar la llei. La llei aquesta que estem ara és de la del 1970 o 71, no record, 70 o 71, no, 71, sí, és de l'any 1971. Amb aquesta llei què fa? Pues dona que gairebé tot el pes al titular de l'àrea privada de casa. Nosaltres ara ja estem preparant una llei per poder defensar tot això, o sigui, i presentar-la al Parlament per poder dir que canvien aquestes coses, o sigui, que quan el titular de l'àrea privada de casa vulgui que els danys o passar del pagès o passar dels que porten, que treballen la terra, doncs allò se la puguen defensar, puguen invitar ells, que també els contractes, o sigui, el tema de firmar la terra amb el titular de l'àrea privada de casa que tingui una caducitat que ara no en té, o sigui, hi ha una sèrie de components que s'ha de mirar de canviar per poder fer això, o sigui, perquè no prevalgo, que ja et dic, ho repeteixo i ho diré, que hi ha societats de caçadors que n'estem més que agraïts perquè l'esforç que fan és immens. Inclús a l'Ordre de Vedes, nosaltres, com a Unió de Pagesos, vam demanar que miressin amb els serveis jurídics del departament, a Barcelona, aquí no, estic parlant ja, quan anem al Consell de Caça de Catalunya, que mereixen els seus serveis jurídics per poder defensar, o sigui, amb una batuda, si hi hagués algun animalista, algun ecologista i tal, que vingués a emprenyar les batudes, tant de senglar, com si fos de conill, com del que sigui, que vinguin a emprenyar els caçadors o vinguin inclús a molestar aquestes batudes que es fan així, que hi hagi una sanció per amb aquesta gent. O sigui, ja que es fa aquest esforç tan gran, caçadors, amb el tema de jabalí i els gossers, que també és un tema que també se'n pot parlar, perquè ara també fan la setmana passada van canviar que no deixen tindre tants gossos als gossers, que quan se fa aquest esforç no hi hagi ningú que pugui molestar, perquè és immens, o sigui, si no hi ha aquesta gent així, no es podrà caçar. Ja us dic, aquesta llei, si mirem també mirarem de canviar-la, costarà el que costarà, però serem allí per poder-ho fer i ho mirarem d'entrar. Nosaltres ja ho estem fent perquè el pagès s'ha pogut defensar, no sé. No sé si havia tornat ara. A Etona hi ha una llei que no té un problema estipulat. Aquesta cosa de la presa. A veure, sí, deixa'm. La Societat de Cazadores d'Almenar, me creo que lo queremos llevar bastante bien. Eso de que no cazamos, no queremos cazar. Aquí en Almenar tenemos tres collas de hurones. Salimos jueves, sábados y domingos. Entonces, ¿qué pasa? Que el mal se ha hecho en un mes y algo. Porque primero estaba el maíz, donde está el maíz, las esponas no se pueden hurronar, porque no puedes meter un hurón. Cuando se ha acabado el maíz, hemos empezado a hurronar. Y vamos tres collas. Lo que pasa es que vamos por zonas. Lo que no podemos hacer en dos fines de semana, hacer todo el Coto. Vamos por zonas, hablamos con el pagés, hablamos con el ayuntamiento, nos da el número de teléfono del pagés afectado y cuando es afectado vamos a la finca a hurronarle. Si la espona está mal, está sucia, pues hablamos con él y la limpia.
Esta tarde he estado en una, que hay una inmensidad de conejos enorme. La semana pasada le dije a ver si la podía limpiar y la ha limpiado, la ha dejado impecable. Entonces, cuando limpia la espona, a los 4, 5, 6 días vamos, porque si no, cuando la limpia, el conejo es reacio a entrar. Y le digo, el domingo iremos. Pues sí, seguramente queremos 7 chiburones y 3 o 4 personas, o 5. O sea, que en Almenar lo que pasa es que no lo podemos erradicar de hoy para mañana. Pero estamos en ello, damos invitaciones, porque los jueves, por ejemplo, pues claro, la gente trabaja. Entonces, pues, cabemos jubilados dos o tres, a veces no nos damos abasto. Pues damos invitaciones, viene gente de fuera y damos invitaciones, que vengan siempre con nosotros. Porque si das invitaciones a gente que es de fuera, pues no sabes cómo se porta, de cara al payés, de cara a entrar a una barraca, a matar una perdiz cuando no es tiempo. Entonces, siempre tiene que ir un responsable del coto, o ir con un cazador, del pueblo, porque el del pueblo pues, lo respeta. Entonces, nosotros creo que vamos así. Lo que pasa es que un poco de paciencia, porque vamos poco a poco, pero vamos por zonas. Ahora, la semana pasada empecemos en Comastreta y vamos viniendo. Ahí no era del repetidor, pues la semana pasada, que es un problema esto del chip de los hurones, que se dice que no se va a quitar, pero no se quita. Metimos 3 hurones en un cabo y solo salió uno, porque uno salió con los ojos vaciados, colgando, había una limaña dentro, y 2 hurones. En Comastreta, en otra finca, mete un hurón, se mete en una acequia pequeñita, no lo habíamos visto, pierde el hurón. O sea, en 2 semanas he perdido 4 hurones. No pasa nada, porque los hurones, pues hay más, igual tengo 10. Y si no, pues me dan más. Pero el problema está que cada chip del hurón, 35 euros. Gratis, ¿no? Serán gratis. Hasta ahora no. Bueno, a partir de... Dale, sí, ja. Sí, en un viatge a la federació, la relació de clíniques veterinàries que col·laboren amb el xipatge, justament per poder xipar... Per poder xipar, el caçador ha de portar un escrit signat pel president de la federació de Lleida, o al titular del coto, diguem, Fulanito és un caçador que caça en zona d'emergència cinegètica per anys i té, jo què sé, 4 furons. I amb això tu vas a la clínica veterinària, que escolleixis de la llista i el xipe. Això s'ha enviat ja, bueno, es va enviar ahir a la federació i si no és ara, doncs irà en menys de 15 dies tot això, les coses que ja... Sí, ya hace años que se dice, ya hace años, pero bueno. El pla era modificar la llei de protecció dels animals i eliminar l'obligació del xipatge, substituint-ho per algun altre sistema. Una recada o que sí. Això de gossos, gats i fures, ho van fer una llei que era competència municipal, o sigui, però sense pressupost. Llavors, clar, ja us arreglareu. I clar, ara fa falta els furons per poder furonar i poder, que és un mètode bastant important. I també, clar, se va apretar que se pogués pagar aquests xips per això. No s'ha aconseguit el pla, doncs se passa el pla B, que és pagar els xips a les urnes. Bueno, pues nosotros, como cazadores de sociedad, estamos por la labor. No es que digamos, no, es que ya cazamos. Y no es real, ¿eh? Sí. Si ara jo que sé, que coneix 5 caçadors jubilats de Cambrils, que parlem sempre de Cambrils, es podria invitar i uns investigadors també s'hi puguen ser. Sí, però saps què passa? Que el problema està en encontrar caçadores entre setmana, que siguin responsables. Perquè el que parlava ell d'Aitona, que venia de Cambrils i Manresa, i el de Cambrils l'han deixat. Creo que no lo han hecho por matar conejos, creo que hay otras historias. Entonces, ¿qué pasa? Que el cazador lo dejas aquí, que no conoce a nadie, lo metes en el monte y lo que hace es matarte especies que no corresponden o discutir con algún payés, porque si estás en el pueblo y discutes con algún payés, el payés te conoce y sabes quién es y quién puede responder. El que viene de fuera, por cualquier cosa, manda...
al carajo al país. Y entonces son los empresarios contra el cazador. Esto es tan fácil como el agricultor que tiene daños vaya a acompañar a los cazadores que trae. Ya lo hará, sí, ya. Por acompañarlo lo acompañé yo. Cuando damos invitaciones, lo acompaño yo y los llevo a la zona. Es igual, cada agricultor puede llevar a los cazadores invitados a su finca. Es suya. Y tiene permiso de la administración. Después ya la Carmen y después usted. Bueno, nosaltres, si algun cas, algun pagès que coneix gent i se respon que hi ha caçadors que no ho fan bé segur, però també hi haurà caçadors que ho faran bé i possiblement no se'l convide més. Jo estic convençut que si un pagès el que vol és que se li acabin els danys i li deixen convidar gent cada dia per forrar o per el que sigui, no la liarà, estarà content que li baixi la densitat. I no, és que no baixaria casos concrets perquè clar, llavors no calia donar, sí. Doncs, la mil i una... Amb els casos que nosaltres ens hem trobat així de que el mateix pagès aporta els caçadors, el mateix pagès és el que acompanya, eh? No fa falta que la Junta ni els caçadors i tal els acompanyi, si els acompanya millor, però si no els acompanya el mateix pagès ja se cuidarà, ja, perquè sí, el mismo pagès lo lleva a su finca, para que cacen en su finca, però el pagès deixa el caçador allí i el pagès no està tot el dia con el caçador, el pagès tiene faena. Pero si un pagès tiene dos o tres amigos que quieren cazar, nada más que me tienen que llamar, que no hace falta que lo acompañe. Iré yo todo el día con ellos y le pondré los hormones para que cacen. ¿Y podrán cazar cada día? ¿Después de només dijous, dissabtes y diumenges? Yo estoy jubilado. No, yo digo, a ver, si hay permiso para cazar todos los días, que me parece que no estaba, que ahora solo estaba jueves, a partir del 16 de abril, que se cierra la veda, que es veda, a partir del 16 de abril se vuelven a pedir permisos y entonces se caza todos los días. Me creo que es así. En la época de veda también se dilucha domingo. Los conills. En época de veda también es cada día. A veure, jo vull dir el que diu ell. Nosaltres, que venen i el pagès... El pagès, és a dir, el meu germà en aquest cas, o per exemple el Genís Casanoves, que potser el coneixeu, els acompanyem al camp. I l'altre dia, que van venir uns quants, doncs els vam dividir en tres colles, perquè ells mateixos, perquè a veure, són caçadors, però caçadors que no havien vingut el diumenge abans perquè havien anat a fer una batuda de porcs senglars. Vull dir, gent, podríem dir professionals, i que saben com han de fer la feina, que no n'hi ha de problema. Vull dir, els pagesos els acompanyen. I sí que voldria dir una cosa al de Unió de Pagesos, que no és com en dius, que, a veure, perfecte, és evident que ja he començat felicitant els caçadors d'aquí a Almenar, però no tots tenim la sort. Potser Rosselló som els que hem caigut en desgràcia, perquè doncs, ens passa el que passa, tenint en compte el terme que tenim, que potser si sortís amb tots els veïns, amb una pedra en mataríem més. I a veure, el casset vergonyós, perquè ho podem dir, perquè el Genís Casanoves, que porta moltes terres, té les valoracions d'Agroseguro, que se li ha menjat tot, perquè resulta que octubre, novembre, desembre i gener no s'ha casat. I ara, amb molts papeleos, hem aconseguit que el senyor president ens fes les invitacions pel 26, perquè ell havia dit fins al 28 de febrer no faria res pels seus de lloc, el dia 26 i ara aquest diumenge, dos diumenges portem, i gràcies de que vinguin, i torno a dir, no paguen, els hi donem les gràcies perquè vinguin, i estan encantats, quedem a les 24 hores, els hi dono, bueno, els hi porto jo i després el meu germà, o el Genís o el que sigui, els acompanyi el que ha dit aquest xicot i li darrere, és que no n'hi ha cap, i les coses amb voluntat se poden fer, i a més que hi ha conills per tot, perquè és diferent que fos una perdiu, que venen caçadors i dius s'emporten les perdiu, però si hi ha conill per tothom, i aquest no, és mal per fer mal, i anar en contra dels pagesos. I el bo és que potser encara hi ha alguns a Rosselló que no estan ni empadronats al poble, manda huevos que dirien els castellans. I si volguéssiu més caçadors, o, per exemple, avui cada dos dies truquen gent... Però si jo te'n podria portar un munt, aquesta sí que el Penedès, te'n podria portar de la Conca de Barberà un fotimer. Sí. Perdoneu. Una pregunta, els gavis com es gestionen? Tu les has de gestionar, els gavis. Lo he acompanyat, lo
sempre i quan venen a coronar, perquè jo coneix els caps. Ara, aquesta gent, pues, també n'ha de casar a tot el cotó, perquè hem pagat 900 euros. Sí, però hem pagat de convidats de gratis, ara. Sí, sí. Hem pagat de convidats de gratis, els casals. Vale, vale, però bueno, si estan convidats, i ara ja us dic que no vinguen, és un tras de casa. Sí, de que no paguen, eh? O sigui, de que vinguin a ajudar, vinguin a fer feina, vinguin a matar conills. La cosa és, perquè a vegades també us hem trobat en algun lloc de que sí, tenen problemes, i a l'hora de dir, bueno, pues escolta, hi ha voluntaris que vindrien a casa i tal, bueno, si paguem uns 50 euros o 20 o 30 cada un metge, hòstia, tio, no, vull dir... No, hi ha de diversos... Sí, antes es parlat de que vol fer una prova pilot a tres pobles de que havíeu pagat un euro per conill i ho has deixat aquí. Jo crec que l'ajudar a i ficar un preu pues, per animal caçat, pues, tot això incentivaria més el coto a que hi hagués més gent, a que es caçés més, a que, vull dir, buscar mesures pues, per incentivar pues, a la gent del coto, econòmiques o... Vull dir, és molt bé el pro pilot, però no vol incentivar la caça. Home, si pagueu un euro per conill o dos euros per conill... Van matar més de 3.000, eh? Ferran, ja saps. Poble, l'import de 3, la prova pilot de 3. Hi ha fotos que ja ho han fet, això d'incentivar la caça, que es paguen els cartutxos, els altres no tinc el cap. Però això funciona o no funciona? Això sembla que... La prova que vam fer nosaltres va durar agost i setembre. El mes de setembre se va caçar una tercera part del que es va caçar d'agost. Què va passar? Va deixar a mans dels caçadors del coto, quan van començar a veure el mes d'agost i el mes de setembre, sempre, de cada any, sempre és quan menys conills se veuen al terreny, és quan menys conills se veuen. Val? Van començar a veure que no hi havia conills, no tindrem conills per l'octubre, i els mateixos ens van dir que van aixecar el peu de l'accelerador i van deixar de caçar. Per tant, aquests pobles, ja ni ells mateixos han continuat pagant això. Malgrat que ho poden fer, tots els titulars ho poden fer, perquè sabem que hi ha titulars de cotos que ho estan fent. I ja us hem comentat que s'estan muntant aquestes bonificacions als cotos que facin la feina. Ho tenim previst, això. Però això s'ha de concretar i s'ha de dir de quina manera. Vull dir, clar, és que ho heu deixat aquí damunt de la taula d'una manera que... Ho tenim concretat, estan mirant quina forma jurídica pots pagar diners públics. Perquè agafar diners públics, perquè bueno, cacis, quan ets coto, no ho podem fer. Però això no cal massa temps. Vull dir, bueno, sí. Són diners públics que surten dels fons públics i s'han de justificar molt justificats. I funciona així, tenim secretaris, juristes, interventors, i ara estan buscant des de Barcelona la forma de subvenció, no he dit ni ordre, ni convocatòria, ni subvencions. No he utilitzat aquestes paraules. He hagut d'utilitzar per la bonificació econòmica, perquè encara no ho han tancat tècnicament des dels serveis centrals de com se farà, però que hi ha la voluntat política de que es materialitzi amb unes bonificacions als cotos que facin la feina, sí. Com serà, no ho sé. Encara no ho han tancat. Això ho vam aprovar el 17 de febrer. Perquè hi ha la llei d'animals domèstics que es va aprovar al Parlament de Catalunya no sé quin any, a Parillas. Però un bono si no se'n trobarà ningú que es morirà. Sí, però són perquè estan... Això és una llei que gossos, gats i fures, competència municipal. O sigui, si jo ara, per exemple, sí, és competència municipal, si ara hi ha un gos abandonat, i jo sóc d'Almenar. Jo truco a l'Ajuntament d'Almenar i dic aquí hi ha un gos que no té ni xip ni res. S'ha de fer càrrec de l'Ajuntament, com un furó o com un gat. Allò altres és el mateix, allò altres ho van fumbre tot al mateix sac, però clar, el furó ara fa molta falta. Allò altres, bueno, si es paga els xips, a veure si s'arriben a pagar aquests xips, doncs pues allò altres... I després una part de la set que fa poc que tendrà a ficar els xips en un furó.
Ha dit que truqueu a la federació de caça i feu un certificat dient, un escrit dient, escolti, que soc caçador d'Almenar, que ja li feu, aquest senyor, fulanito, no crec el seu nom, és caçador d'Almenar i està Almenar dins la federació energètica. I ho confirmo, que això passa a la federació i ara ja ho trobem. Ni que sigui un paper, tampoc. Sense arbre, o sigui, ni que sigui un caçador sense arbre. El president del Coto també, cal? Això si el vols xipar de manera gratuïta. Portar un veterinari que el xipi no cal cap, perquè el porter és el veterinari. Però un poder no és com un gos. Igual, això, no? Un gos, però com un gos. Un gos, com un gos. Bueno, hay una cosa que nos ha comentado, que es que en la tobía, que es donde hacen mucho daño al conejo, claro, el cazador no puede cazar, porque tiene que cazar a 25 metros, no de la autovía, del alquitrán de al lado. Y la semana pasada se le preguntaron a los forestales y nos han dado permiso para ir con los hurones y con las anderas, sin arma de fuego. La semana que viene empezaremos por la autovía, porque es un sitio también que hay mucho daño. ¿Y después a la madre de la autovía se puede ficar de nuevo? ¿Y fuera de la autovía no? Pues tiene que tener no diguem de neu, és costur d'alumini. És important que no ho diguem, eh? Nosaltres no piquem de neu. No, d'alumini què fa? El costur d'alumini és una pastilla que es fica al, que es fica als camps i amb l'aire i amb l'atmosfera. Se carrega l'oxigen i allò que es fa que és el fuego lo que unim. Sí. A dins del camp, sí. Aquest apart hi ha aplicadors, però van ser aplicadors professionals i aquí tindrà el carnet de FITO, no fa tothom això. Però això de les infraestructures ho farà la pública. Avui precisament, ara a les 7 de la tarda, hi havia reunió amb el subdelegat del govern que vam anar el divendres, inclús amb el Raon també vam anar allà, per, o sigui, una de les coses que es demanava, el fosfur d'alumini, és del més important per això, se'n sàpiga fer anar, també, vull dir que és com les gàbies, a vegades ens diuen, les gàbies no funcionen, sí que funcionen, sí, jo tinc companys que els hi van de meravella, les gàbies s'han de fer, s'hi ha d'anar, o sigui, s'ha de ficar allò, tapau, que se'l frega una dins i tal, i després deixar. Sí, allò de, un pagès no ho pot fer, això ha de ser un que estigui autoritzat, una empresa autoritzada i tal. Bueno, no, s'ha de fer, de moment no està autoritzat ficar-ho també així amb un tros, eh? O sigui, està prohibit. Està prohibit, només en llocs tancats, ara. Què demanem nosaltres? Que es pugui fer això. I que el mateix pagès es pugui treure el carnet aquest de biocides i el pugui utilitzar. És perillós, perquè si això ho respires tu també, t'hi pots quedar, eh? T'hi pots quedar. Llavors també, per això de fer aquest curs de formació, que es fa igual. Que pugui fer-ho a l'autovia? Sí, sí, jo ho he dit unes tantes vegades, sí. Sí, sí, jo em demanava, sí. Ha quedat una gràcia. Els gàbies com funcionen? Perdona. Heu comentat que cada vegada hi ha menys caçadors, però la federativa no baixa de preu, l'assegurança no baixa de preu. Això també ho podríeu mirar d'arreglar una mica, perquè tot val molts quartos. I després, a les batides de jabalí, surten bicicletes de tot arreu. I els dius, escolta, que estem fent caceria, allò que m'importi. Parem multar, se pot multar, això. Amb això va ser gràcies a la nostra proposta d'Unió de Pagesos, perquè la gent que interromp una batuda o se salta la senyal o tal, se pugui avisar l'autoritat competent, sigui els agents rurals, sigui un mosso, sigui el que toco, per poder anar allí i de dir, escolta, multar. Que es pugui multar. Nosaltres vam demanar que es pogués multar. Perquè, a part de que els caçadors fan aquest esforç, els gossers, tota l'estructura que hi ha, que a vegades inclús acusen de que els esmorzars que us foteu, batre... No, escolta, aquí es fa una batuda de senglar, tu no pots passar. Això també s'ha dit, els camins municipals se poden tallar, se demana permís a l'Ajuntament o carreteres municipals se poden tallar, també si convé. Això també l'Ajuntament ha d'estar disponible, que penso que no. Els pobles de per aquí? Sí, sí. Però una bicicleta, la meva pregunta, una bicicleta pot passar pel mig dels pins?
Si hi ha una batuda, no. Si, i si no hi ha... Si està senyalitzada, perquè a l'ordre de vedes cada vegada et diuen la senyalització, cada vegada que sempre el mateix, la placa aquella que hi ha i tal, del batuda del port senglar. Què passa moltes vegades? Perquè nosaltres ens queixem que a vegades aquesta senyalització s'ha agafat i s'ha llançat. I nosaltres diuen, no, no, si no n'hi ha cap de senyal allà, que no sé què, sí, sí que n'hi ha. N'hi ha que inclús fan la foto, deixen la senyal, fan la foto, que queda gravat el dia i hora i tal, que l'han fet la foto, i llavors, sí, sí, llavors fan la... per poder justificar si mai passa res, deien, no, no, mireu, aquest camí està detallat i està senyalitzat, perquè també la responsabilitat dels accidents que hi ha hagut i tal, vull dir, hi ha molt a dir aquí. Però la meva pregunta és, ara mateix no està dintre de la llei de circulació motoritzada. No està, arribarà el dia està regulat. Que s'haurà de regular això. Arribarà el dia que s'haurà de regular. Tema gàbies. Les gàbies que tenim nosaltres, que veiem que són les que funcionen, són les gàbies, valen 10 euros cadascuna aproximadament. Val? Sí, algú t'ha dit. Tema gàbies que tenim nosaltres, val? Són unes gàbies que valen uns 10 euros, són rectangulars, una mena de tubulars, valen porta d'entrada i de sortida, val? Obres la porta, pots entrar per aquí o per aquí, el conill ja no surt, val? El que pretén això és capturar els conills quan surten de la llodriguera, val? Se posen a la tarda i els deixen estar allà parades una setmana, les has d'anar a veure cada dia i anar a recollir els conills que vas ficar al conill. Dislocació cervical. No podem anar al titular del coto, val? Titular del que hi ha cotos que se compren 15-20 gàbies per deixar els pagesos i si no ens en pot demanar nosaltres que mentre en tinguem les anirem fent circular, val? En teníem 1.000, ara en deuen que 300. Les anem fent circular, sí, tenim 1.000 gàbies que van circular. Demane al titular del coto, a la sol·licitud ha de posar nom i cognoms i DNI del responsable que posarà les gàbies i el paratge on les posaran, val? I aquesta persona responsable és l'encarregada de posar-les i anar-les a revisar cada dia. La persona responsable, perdó, no he acabat, ha de tindre la llicència de caça tipus B, una llicència de caça que val 14 o 15 euros l'any, per jubilats és gratuïta, però s'ha de tenir. Per tant, totes les preguntes han de passar... Els caçadors. Sí. Totes, la gestió cinegètica ha de passar pel titular del coto. A veure, és una plaga. És una plaga. Està determinada, el Departament d'Agricultura, Sanitat Vegetal, també tenen determinades totes plagues, una de les plagues és els conills. Però no està declarat plaga, el conill. Si entres a la... Si entres a la pàgina de Sanitat Vegetal... Jo no sé qui diu la Sanitat, però les plagues... Algú l'ha ficat allà. És l'estat qui ho diu, i no ho ha dit. O sigui, no tindria més fosfor d'alumini que els topos que ens deixen fer fosfor d'alumini. Doncs llavors la pregunta ja començaria per aquí. A part de la solució sinergètica, se pot presionar, es pot mirar què passa a ser una plaga i per tant si també... A veure, penseu que el conill és una paraula tabú, val? Quan se parla de conill, aquí veiem el conill com una espècie que ens fa molt mal i s'ho mitja tot, vale? Però hem de veure la globalitat d'on estem. El conill és una espècie endèmica de la península Ibèrica i fa uns anys la Unió Internacional per la Conservació o per la Naturalesa el va declarar espècie en perill d'extinció, val? Llavors el tema és aquest, val? Que sí que hi ha moltes zones, sobretot al nord de la península i a la franja central de la península, que el conill ja està hibridat amb el del sud, val? Fa molts anys, val? Però hi ha d'altres llocs que, com he dit abans, estan gastant milionades per poder que hi hagi conill. Total. Tornem a estar al mateix punt. Només hi ha la solució sinergètica i per tant tot ha de passar
en la societat de amb l'emergència cinegètica nosaltres podem passar per sobre el titular del Coto. Sí, sempre que... Si el titular del Coto no respon. Una cosa... Estan fent el que... Vull dir, clar, llavors han de conviure tots. Llavors com los hi fiques allí i dir-los que no complissin? Amb l'emergència cinegètica se'ls pot... O si no compleixen, nosaltres podem fer el que faci falta perquè no hi hagi res. El problema doncs és que no... El Coto és molt gran. Ells han dit que han començat a treballar a com es treu. Aquí doncs el que s'ha de fer és un pla d'actuació on estigui representat tothom i valorem on podem arribar. Perquè tios no poden pagar ni tots els cartutxos de tots els únics que s'han de matar, doncs ens haurem de pagar altres. O si altres també haurem de valorar de determinar emergència cinegètica d'una part del municipi, perquè si nos assentem, fem una comissió, nos assentem, valorem i diuen a tants metres d'Espona per dia i tants dies nosaltres arribem fins aquí. Llavors, sense que sigui perjudici ni que ens fem ni que ens confrontem, aquesta zona és emergència cinegètica, aquesta zona d'Almenar, sense enfrontar-nos... És el que et dic, cal centralitzar tots els esforços al 10% del Coto on tens els danys. Que al final és un 5, un 10% del Coto on hi ha els danys, és aquí on s'han de centralitzar els esforços. La unitat nostra d'actuació és tot el Coto, per això hem declarat tot el Coto. Però dels 1.400 km quadrats que entraran en emergència cinegètica, potser només n'hi ha un 5 o un 10% en realitat, que és allà on estan els danys de Conill. La qüestió aquí és que col·laboren totes les peces de l'altre. Perquè jo el que veig és que a vegades s'han dit moltes accions, no hi ha cap tipus de coordinació i al final tot l'humor cau uns tios que paguen per sortir a casa i per passar-se bé. Llavors, posar el mecanisme entre tots, municipal, els que som aquí, doncs d'Almenar, hauríem de trobar un engranatge per facilitar-los la vida perquè pugui solucionar el problema. Perquè el que em sembla és que acabarem la reunió, anem cap a casa i ells seguiran fent el que podran i els altres no anem pixant. Però no haurem establert cap estructura de treballar per solucionar el problema. No haurem determinant-los. No haurem fet ni aquesta feina que dius tu de determinar el 10% d'aquest que hauríem de marcar. Perquè el que hauríem de fer aquí és muntar una estructura i dir, va, marquem aquestes zones, valorem els com poden arribar aquesta gent, quines altres solucions podem fer i comencem a treballar. Sí, sí, és que s'ha de començar. Igual que l'any passat, i marxarem igual que tal, i cau un l'humor en uns tios que igual que jo surto els diumenges en bici, ells van a fotre tiros, i home, crec que tenen massa... Potser quan no hi ha tants animals, potser poden fer i controlar. Si tenim un problema, i hem de col·laborar entre tots. Però la zona on estan els danys, la sabem nosaltres, perquè ara fa 2 anys que estem en la feina aquesta de recopilar la informació, i la sabeu vosaltres i la saben els titulars del Coto. Els titulars del Coto saben on han d'anar a caçar perquè allà hi ha molts conills i andanys. Ells ho saben. Si feu aquesta comissió de treball, diguéssim, a nivell municipal, si ho feu, i el millor també que el mateix pagès, si es vol ficar les gàbies, se les pugui posar. O sigui, amb el permís de la llicència, perquè no tingueu problemes, eh? O sigui, la llicència de casa tipus B, si no recordo malament, que és la de sense arma, i llavors podeu... Si ho feu això, entre tots ho aconseguireu. Segur, eh? Perquè jo m'hi he trobat amb cotos, eh? Que ho han aconseguit de rebaixar la població de conills. Fent-ho tot, eh? O sigui, no s'acaba només una cosa. A lo millor en algun lloc les gàbies li va més bé, a l'altre que vingui una furona per no sé què, a l'altre... O tot, tot. L'ajuda dels agents rurals a la nit que fan una penyada de... Perquè nosaltres també... O sigui, ho sé perquè hi he anat, eh? O sigui, nosaltres vam pressionar perquè els agents rurals sortiguessin i tal, no sé els quantos, i el cap del... ell no, sinó el cap dels agents rurals d'aquella llei va dir, tu ets caçador? Sí, doncs vine. Vine aquí a veure. Si va anar, clar, no podia... I se'n va de fer bé. Si volguessin vindre aquí a fer batudes a la nit, i amb ells els més bé, podríeu... Però no s'han anat. Els hem de coordinar amb ells, els hem de facilitar la vida. Penseu que aquí té la responsabilitat. I que vagin sobretot els pagesos, perquè els pagesos que han d'anar a posar el caçador, el cotxe, el PDF. Qui té la responsabilitat de la caça, qui té la gestió de la caça, és el titular. En aquest cas, el titular de l'àrea privada de caça és el titular.
que té que gestionar. Llavors, qualsevol dany que tingueu els pagesos, el que heu de fer és coordinar-vos directament amb ells. Coordinar-vos directament amb ells. No sé la recepció que rebeu per l'altra banda. Però el que sí que és molt important és que el titular conegui els danys que hi ha dins del seu coto i que si veu, el titular del coto, em refereixo, i que si veu que no pot donar abast en alguna zona concreta, demani que vinguem a actuar nosaltres de nit. Què vull dir amb això? Què vull dir? Què vull dir amb això? De que hi ha zones que la millor ser desmarxen. Jo ja ho entenc, que feu molt bona feina i tot l'interès que hi pugueu tenir. Però a millor puntualment hi ha alguna zona, hi ha alguna partida que està desmarxada. Doncs allà puntualment, si rebeu la queixa dels pagesos i us ho posen en coneixement, heu de sol·licitar al Departament d'Acció Climàtica, que nosaltres vinguem a actuar de nit, però no nosaltres, vinguem a ajudar els pagesos que tenen els danys a les seves finques, i sempre acompanyats de vosaltres. O sigui, que nosaltres anirem, com us dieu vosaltres, els caçadors, prèvia informació dels pagesos, i no actuarem mai sols, sempre en col·laboració vostra. D'acord? Però sapigueu que estem disposats a fer-ho. Clar, és impossible poder salvar el dany de tot un coto, però sí que a la zona aquella puntual ho podem fer una nit i dos i les que convinguin. Ja decidim el cavall apartado, Esperi, sisplau. Lo que pueden matar por los forestales es salir al llano al lado de la autovía. ¿Por qué? Porque al lado de la autovía no hay nada que pueden matar. Cuando sales de la autovía con los forestales, con el medio de los modelos, no puedes tirar. Una que no te da tiempo y otra que no te dan tiro los árboles y te vean los conejos. Evidentment, a les anteres també ho fem, eh? Vull dir, no entrem als rengs, però penseu que les anteres dels camps sí que és un bon lloc per poder tirar. Però va molt mal, perquè com està l'espona, vas per los rurales, o hemos ido por los rurales, i el conejo cae a l'espona, ja no puedes tirar. Però donde se hace por los rurales es en el llano, que es donde se hace la faena. Que vamos nosotros, que iremos a partir de esta semana con sanderas, porque no podemos tirar, iremos la autovía. Lo demás, si el paller da el número de teléfono al ayuntamiento, el ayuntamiento nos pasa a nosotros el número de teléfono y cada semana llamamos a uno, dos, tres países. Oye, ¿dónde tienes el mar? Quedamos en tal sitio y cogemos y vamos. El número de teléfono, el año pasado, cada país que se había dejado al ayuntamiento, nosotros lo llamamos una semana, dos la semana siguiente. No, correcte. Lo pla que expliqueu vostè és correcte, jo crec que ho feu prou bé. El que us vull donar a entendre és que si hi ha un punt, una zona que us desmarxi, que hi ha la possibilitat que vinguem nosaltres. Vull que ho sapigueu vosaltres i que ho sàpiguen els pagesos i quin és el procediment que hem de seguir, només que ho tinguem clar. Vull dir que hi ha aquesta possibilitat. Vale? Aquestes actuacions de nit, quan jo he anat, sí, és així, o sigui, el renc dels arbres, la majoria si és fruiter, el renc dels arbres, que, o sigui, inclús mangueres, que a vegades hi ha mangueres de gota i tal, però entremig d'arbre a arbre s'ha disparat, a vegades allí, jo ho he fet, ho he disparat i he matat el conill. I moltes vegades se fa que, o sigui, a dins de la pick-up aquesta, o sigui, els que no ho sapigueu, hi van el xòfer, que normalment hauria de ser un agent rol perquè el vehicle és oficial, dos que van amb focos, un foco a cada cantó i dos escopetes que van a cada cantó. O sigui, és tan important el del foco com el de l'escopeta. Què passa a vegades amb aquests rencs així, inclús de vinya o d'arbres i tal, que amb el foco s'escombre, surten i a l'hora de sortir és quan s'enganxen. O sigui, sí que és un moment, però per això de les coses que també ho aprovem, que no volen gent gran a disparar. Perquè a vegades és quan ha sortit o potser li sap greu, no. S'ha d'anar a la feina, a fum del vi. Quan se va, dos colors forestales que más o menos se van tirar bien. Bueno, seguim. Algú més? Crec que hi ha. Digues? Amb això de les batudes que diu que funcionaria per part d'elles o que no? Dic, amb això de les batudes que diu que funcionaria per part d'elles, he sentit dir que els cartutxos, la munició, l'ha de pagar l'àrea de, o sigui, els caçadors mateixos de la zona?
És així o no? A veure, durant tota la temporada de cacera la pagueu vosaltres. Vull dir, clar, nosaltres el que fem és a venir a fer una gestió de control de l'espècie aquesta, en aquest cas el conill, si fos jabalí, no seria jabalí, però venim a ajudar-vos a fer una gestió. No, això ja ho entenc, però bueno, clar, si els caçadors que ja fan una despesa de la seva butxaca, pugeu vosaltres i heu de gastar la seva munició, és allò que... No, és que el cos d'agents rurals no tenim capacitat per pagar la vostra munició, llavors nosaltres vos gestionem la nostra munició. Normalment són els caçadors de la zona, això també és de les coses que vam mirar de ja fa anys, que ho vam poder aconseguir, que siguin caçadors locals, que siguin gent d'aquí, allò entès, que siguin, o sigui, anar a caçar, i es diu anar a caçar, que no, que és una paraula que no... És gestió sistemàtica. Sí, això, vull dir, quan se fa això a la nit no és anar a caçar, no van allí a divertir-se i tal, és que no és una obligació, que s'ha d'anar allí a nedar, allò entès, sí que ho fan. Nosaltres vam demanar, inclús a la consellera, que hagués, amb aquests cotos, que pogués arribar bé una subvenció de munició o alguna cosa així. Però s'ha de vestir, o sigui, bonificació, subvenció al coto, no sé què, no sé quantos. Que hagués d'això. Que llavors amb això sembla que... Al moment que estem ara, no hi podria haver alguna línia d'ajuts, perquè la situació ara és excepcional, perquè no és una cosa que sigui anual. Sí, i serà, però l'inceso és lenta, ja saps que l'inceso és lenta. No, ja, clar. Nosaltres ho vam demanar a la consellera. Diguem-ne que s'ha engegat la maquinària, però la maquinària és la que és i tampoc la canviarem ara, saps? Però també diguem al revés, quan s'ha engegat la maquinària tampoc la pares. Mira, té bon positiu de l'administració. Salimos y nos costó la noche, con los rurales, 220 euros el cartucho. Entonces, ¿qué pasa? Cuando nos dicen, oye, ¿hay que gastar? Vamos igual. Paga la sociedad y vamos igual, pero hostia, duele salir una noche a gastarte 200 euros. ¿Cuántos conillos se van a matar aquel día? ¿Te recordes? Sí, me parece que se mataron 137, pero era una mala noche, que hacía mucho aire, y el conejo ya sabéis que cuando hace aire no suele salir. Sale el mínimo. Correcte. Si hubiese sido un día normal, se habrían pasado de 200. Haguessin passat de 200, clar, aquí, allí hi havia una densitat molt alta, sí que va haver una despesa important de diners en munició, però penseu que la feina que es va fer també va ser important. Pues clar, se va matar molts exemplars. Per això s'hi sou. Clar, i que potser si aquesta petita ajuda o més important del Departament d'Agricultura no arriba, no sé, potser els caçadors juntament amb aquest senyor i amb els pagesos, vull dir, parlant, de vegades se pot arribar a solucions que podrien ser menys caristioses per nosaltres, no ho sé, però crec que al final dins d'un poble és parlar-la. No hi ha cap sistema de ficar-s'ho a l'aigua o per esterilitzar-los? Esterilitzar-los per ells? No, Jaume, no m'ajutes. Els ho fan. Hi ha hagut algun? Mira, diria allà de la manifestació, gent que a l'administració no han comentat alguna cosa. Amb un altre problema que hi havia, que era amb els coloms. Amb els coloms tenia un problema molt gran, amb algunes zones també. En part de Can Brute, i va fer alguna cosa amb els coloms. Nosaltres amb el tema del senglar que es va fer aquella esterilització allà a Collserola i tot allò que va costar 3.000 i pico euros, si no ho vaig... Allò antes vam estar en contra, perquè se gasta uns diners, que al cap, o sigui, que els 3.000 i pico euros, al cap de 6 mesos se va fer la foto amb un, perquè les ficaven com una arracada d'allò de marcar, inclús amb ells, amb els agents rurals i tal, d'allí d'aquella zona, i agafar, l'esterilitzar, al tal, costava uns 3.000 i pico euros, escolta. El jabalí el que s'ha de fer també és eliminar, no l'han d'esterilitzar, no hem d'anar a esterilitzar, hem d'anar a baixar la població amb un límit coherent, perquè no es... O sigui, a vegades nosaltres ens diuen que ho volem matar tot, que volem... No estem parlant d'extermini, estem parlant d'equilibri. O sigui, l'equilibri entre fauna i pagesia ja ha estat sempre, i ara s'ha desmarxat això. S'ha de matar conills per rebaixar la població, perquè arriba amb aquest equilibri. Jo tampoc dic de matar tot, és per equilibrar-ho, No, però aquells conills que esterilitzes, ara tu que puguis esterilitzar-los. Aquells conills mengen igual, I els trolls no els he funcionat.
Allò que és allò, aquests se menjaran els sembrats, rossegaran els arbres, els tapis... No criaran de llavors, però si no els lo tornes a agafar al cap d'un temps, torna a estar... Molts llocs estan prohibits perquè no acaba de ser tot legal esterilitzar coloms, perquè t'has d'assegurar que el qui mengi el pinso és el colom, que l'espècie objectiu. Si tu poses algun producte a l'aigua, o tires gra, o tires productes, pot passar una abella, una ovella, un gos, una cabra, i també s'ho menja allò. Esterilitzar s'ha de fer com el senglar, capturar-lo, vacunar-lo, i queda esterilitzat per un període d'un any més o menys. Després s'ha de tornar a vacunar. Val? Que quan el tens capturat, tant val que el sacrifici. Sí. Claro. I el mateix, el que faràs com per esterilitzar-lo. Bueno, jo ja... Volia fer... Per què es deixen matar les guineus? Per què es maten les guineus quan és un depredador natural? Està prohibit. Està prohibit. Fa més de 10 anys està prohibit matar-les. Matar-les. Sí, i per què és prohibit? Matar-les? Sí. Home, perquè és un predador del conill, no? Ah, està, perdó, no t'havia agafat. Està prohibit matar-les. Sí, sí. Doncs s'estan matant, eh? S'estan matant. Sí, hi ha furtivisme que no podem controlar, això és cert. I s'estan matant les guineus, s'estan matant les àligues, s'estan matant els buitres, i si la cadena se trenca, doncs tot se'n va a nord. Per això estem intentant... N'he vist moltes, i jo les he vist llançar-se i menjar-se els petits, tan bonics, perquè ara parlem dels conills, després parlarem dels talps, després parlarem dels ratolins, després... A veure, jo el que veig és que... sí, jo tinc un problema amb els conills, però jo estic anant amb ell. Jo, quan era petita, n'hi veia moltes de guineus. I furons sueltos, furons que acampaven. No com ara, que mos obliguen tots els xipals. Llavors, què ha passat? S'ha trencat la cadena. Llavors, jo considero que... Amb ser nosaltres, som nosaltres els responsables de lo que està passant. Després, una altra cosa, vosaltres heu parlat que els conills que hi ha aquí són els d'aquí. A veure, aclariu una cosa, ara jo ja mai havia. Aclariu una cosa, perquè s'ha comentat i jo he sentit molt, que s'han portat conills expressament d'Austràlia. És cert, no és cert, on són? A Castella, La Manxa, Lleó? O és que vos enganyeu? És al revés. Expliqueu. Però s'han portat o no s'han portat? Algun no. El conill... Ah, algun no? El conill que va anar cap a Austràlia va sortir de tota la zona de Llevant, de la zona nord de la península Ibèrica, que va anar cap a França, va anar cap a Anglaterra, i d'allà el van portar cap a Austràlia. El conill que té a Austràlia és el d'aquí. Si tu agafes un conill australià amb un conill d'aquí, l'única diferència és que fot el doble de pes i el doble de quilos. Val? Per què? Perquè el conill que està a Austràlia no té cap depredador. El conill d'aquí té caçadors i té 40 espècies que depreden sobre el conill. Austràlia té un munt de pastures que està ben tranquil allà pasturant i menjant. No té cap problema el conill d'Austràlia. La diferència és el volum i la gorda que es posa el conill a Austràlia, perquè està ben tranquil allà menjant. Però la genètica és el conill d'aquí, de la zona de Llevant. Doncs els d'aquí estan gordos, eh? Estan gordos, eh? Austràlia encara més, perquè ningú s'ha fet. No hi ha qui ve. Austràlia van agafar i van reintroduir i veu. A veure si podien controlar els conills. Aquí s'ha obert una de la reunió, està a punt d'acabar ja. Aprofitant que hi ha aquí persones importants del Cerdà de Vent, aprofitant que hi ha aquí persones importants de... Sí. Dic, aprofitant que hi ha persones importants del departament, crec que s'hauria de pressionar a través de la conselleria, pressionar a TV3, perquè se van passar tres pobles el divendres passat, quan després de la manifestació que es va fer a Lleida, a la tarda, concretament al programa Planta Baixa,
el que van dir de tot el que va passar, va dir, i ara veurem unes imatges de del que ha passat aquest matí a Lleida. Aquells dos conills famosos que un mosso d'esquadra els espenya amb el pau cap a fora i un pagès els espenya amb el pau cap a dins. Però el més greu és que antes de sortir aquestes imatges, la presentadora va i diu, ara sortiran unes imatges que poden ferir la sensibilitat de l'espectador. Això no es pot tolerar. On és la sensibilitat? I els camps menjats, els arbres rossegats... La gent no pensa com nosaltres. Sí. Bueno, doncs això s'ha de girar. Això s'ha de girar. Jo perdoneu, també diguem-ho tots. Ja s'ha de girar. Som molt poquets, només falta que no mos recolzin. Jo som només he dit, si us fixeu, al principi només he parlat d'una gran manifestació i no he dit res més. Fins aquí estem d'acord. I no he dit res més. Ara que em traieu el tema, ho trec. Com vindreu amb mi, ja ho he parlat amb algú de vosaltres, que en aquella manifestació, malauradament, hi ha un quadre que es van equivocar. Es van equivocar. Jo no puc tenir seguretat per carregar de l'hòstia rostià. No puc. Els Mossos no poden carregar. No poden. No poden tirar conills a la gent. No, no pot ser això. I van ser quatre. I aquests quatre, espero que convingueu a mi, aquests quatre, doncs ens han fet molt mal perquè teníem una mani unitària i superconcorreguda que explicàvem arreu que tindríem danys, que tenim un danys i tenim un problema. I això no està sortint. Està sortint el que diu vostè. Puc estar d'acord, però el que no es pot tolerar és que el programa aquest planta baixa, tot el que va passar aquell dematí a Lleida se va concretar en unes imatges dels conills que un pèl més espanyol i un pèl cap allà. Això és el que no es pot tolerar. I tampoc hem de tolerar que hagi un favor d'un tractor. Perquè posats a tenir sensibilitats, això ens va fer molt la sensibilitat quan vaig veure el rei emèrit fent regates impunement per Galícia. Sí. I no van avisar, ara traurem unes imatges que poden tenir la sensibilitat de l'espectador. No, però van tenir molta més sensibilitat. Però això ens ho haguéssim pogut estalviar perquè tots aniríem millor. Vol que li expliqui les trucades? He tingut més de 20 trucades avui, que em denuncien per no denunciar, que ho sapigueu. És que algú es va equivocar, Siguem francs. I no pot ser que hi hagi un camió, només hi hagi un tractor, només així de gran, només volim conills de les potes. No pot ser això, perquè ens fem mal a nosaltres. Ens fem mal a nosaltres. I ara hauríem d'estar parlant tot Catalunya de què collons està passant a Lleida amb els pobres pagesos que tenen danys i que no podran collir. I ningú parla d'això. Parla del que diu vostè. I teniu raó. I TV3 s'ha passat, els mitjans de comunicació han sigut sensacionalistes, no només TV3, tots, i s'ha passat tothom. Sí, però és que nosaltres havíem d'intentar evitar aquestes imatges. I crec que estem tots d'acord aquí, O vull pensar que estem tots d'acord, perquè si no tenim un altre problema. Sí, això de les volem conills amb dues. Això no pot ser. No estem davant, res. És el que no fa les manifestacions, que una vegada s'ho carrega tot. Sí, s'ho ha carregat. Perquè estarà fins a dalt. Jo hi era el divendres allà, i ho vaig veure. I havia gent fins a dalt, i jo no havia vist mai. I era xapó, i era espectacular. I era una cosa fantàstica. Jo també hi era, i no vaig ser els que vaig tirar conills. Evidentment, no? Però el que em sap greu és que el TV3, el programa de planta baixa només van veure aquest puto conill de peu cap a dins, com a fora. Collons, no van veure ni un conill. No era un conill. Jo crec que teníeu raó, però si només fos això, rai. Vull dir, TV3 moltes vegades, moltes de les coses que en afecten i tal, surt sempre el que és més perjudicial. O sigui, el que és delicte, el que pot fer més sensacionalista, més... Només surt sempre aquestes històries. Llavors, si només fos això, encara rai. Sí que hi ha gent que van al Consell Català de l'Audiovisual, mitjans audiovisuals, però si només fos això, el que passa és que cada vegada, vull dir, de problemàtiques amb la pagesia, i a vegades fer manifestacions que com a Unió de Pagesos, com a Unió hi havia una sensació, i si hi ha hagut el barullo, només serà el barullo. Això sempre, això a la tele, qualsevol mitjà, segurament... Jo el que veig és que de la manifestació, la notícia va ser els dos, els quatre conills d'agricultura. La notícia dels camps menjats, encara no es coneix. Ni la volen conèixer, ni la volen traure. Aquella és la notícia, la que fan servir de sang. Nosaltres, si estan arruïnats, és igual. Sí, és igual. I nosaltres hem de ser una mica més esclavitats que donar aquesta imatge. Avui mateix a l'oficina de Lleida de la Unió Pagesos hem tingut una amenaça d'un número anònim, o sigui allò de número oculto, de que si tornàvem a tirar conills i no sé què, nosaltres allí que mos cremaria l'oficina. Jo no sé si amb les altres entitats han tingut, però allí a la Unió Pagesa avui ha sortit això. O sigui, a l'oficina avui ha passat això. Que si tornàvem a tirar conills vius i tal, no sé què, nosaltres que mos cremaria l'oficina. Vull dir, n'hi ha per tothom. N'hi ha per tothom. Quan és una cosa així, n'hi ha per tothom. I que
que ens denunciaran a les entitats que han organitzat això? Sí. Pues segurament. Sí, però sempre dic el mateix. Si tota aquesta gent que protesten d'aquesta manera, o els que van en contra nostra, per entendre-nos, no? Sí, no. Si aquesta gent, la majoria, són gent que cobren una nòmina. Aquesta gent, imagina't que aquesta nòmina se l'emporten cap a casa en forma de bitllets, se'n van a dormir i durant la nit entra un conill o tenen quatre conills i se'ls menja els diners. I un demà al dematí els diners han desaparegut. I d'un demà, el mateix. I el mes següent, el mateix. I l'any següent, el mateix. Això és el que ens passa en altres. Amb tertúlies... Sí, sí, no, no, això tinc raó. Amb tertúlies que he anat, que ens han invitat com a, per amb aquests temes, jo els he dit que amb aquests ecologistes, animalistes, que tenen el seu dret de defensar, però... Molt bé, escolta, pues, la nòmina d'aquests senyors, pues, un 25-30% de la nòmina que els conills, o que els cerdars, els cabirols, fem, no agraden, el pagès no va a denunciar que té danys en una finca perquè mira, no sap el que fer, aniré i denunciaré, parlaré amb el titular del coto, parlaré amb l'altre que jo tinc aquests danys, no? Que ell hi va perquè de veritat li fa mal i perquè de veritat ja se li ha menjat, se li han, bueno, hi ha hagut aquests danys. I el que veig és que aquesta gent triomfen més ells que no pas nosaltres en tot el mal que tenim. I per què triomfen? Perquè l'administració de vegades se'ls escolta massa. Els n'hi fa massa cas. L'administració és la societat. Mira, és la societat, no és l'administració. Perdona, me puc equivocar. Sí, sí, me puc equivocar. La societat tampoc ho voldríem pagar a Hisenda i la societat paga a Hisenda. I la societat no voldria pagar. Però ve una llei d'allà i a pagar. O sigui que si triomfen és perquè algú se'ls escolti. Perquè si no se'ls escoltés ningú, triomfaríem potser nosaltres. O sigui que el que diu el Josep, potser el programa potser que es decanteix cap a un altre costat. I nosaltres no dona canxa. Ho hem de dir. Algú, quatre de nosaltres, no dona la canxa. Perquè vam donar canxa amb aquesta gent. Si no hagués passat això, no estaríem parlant d'això. Lamentablement no estaríem parlant d'això ni dels camps menjats tampoc. Ara es parli d'allò. Ara es parli d'allò. I l'administració se'ls escolta, aquests, eh? En vez d'escoltar els pagesos i sortir en pantalla i dir, escolta, que tenen tant raó, potser es van equivocar, però el mal està fet i tal, i tal, no, va, a veure. Ja ho han fet, això, la meva administració ja ho ha fet, això. Potser vostè no ho ha sentit, però ja ho han fet. No, és que a vegades també treballo, no ho cito tot. No, però bé, a les reunions, o sigui, donant una part de... O sigui, aquí a Lleida, perquè es fa una visió molt diferent, de Barcelona, quan anem a Barcelona amb la consellera, directors generals i tal, allí és una... O sigui, el tema de la llei de caça, doncs han de fer una consulta a tots i tal, i li han dit sempre a les reunions que jo he anat, miri, consellera, n'hi ha que mos juguem el jornal, i n'hi ha que no se'ls juguen, i poden opinar tant com nosaltres, això no ho veiem bé. Perquè nosaltres mos hi juguem el nostre pa, i aquesta gent no se li juguen el seu pa. O sigui, van a defensar una cosa ideològica, sí que són els animals, ningú li vol fer mal als animals. Això està clar, ningú li vol fer mal. Sempre hem conviscut els pagesos amb animals. Sempre se mos ha menjat un rotlle o tal, sempre hem conviscut. Però amb aquest excés, no. Llavors, consellera, tant quan ara a la Jordà com quan hi havia la Serret, això jo us hi he dit. Perquè de dir, nosaltres mos hi juguem el pa. Dic que aquests només van a defensar i tal, el que ells creuen que és ben lícit, però nosaltres mos hi juguem el jornal. Bueno, dit això, ja anem directament a treure una mica de conclusions i a sàpiguen que suposo que haurà ser futur fer la reunió, la xerrada. Vale? A nivell de... us hem de centrar en el que hi ha, d'emergència cinegètica. És a dir, que a partir de la publicació del DOC, al Menar, com a Cotos, per dintre dels municipis que estan dins d'emergència, i llavors bueno, haurem d'intentar adaptar totes les actuacions que puguem a nivell dels escoles del Coto, com després, si per si se desmantula, aquí veieu que hi ha diferents façans que podem treballar. Els pagesos també tenen la seva part, que també si es pot convidar gent i ells no es poden acompanyar tampoc, jo personalment no ho crec que s'ha veiat en si. I és una cosa que a més ho hem dit entre tots, és una cosa que hem de participar tots i hem d'anar tots a una. Per què? Perquè és una emergència energètica que està causant molt mal al camp i als pagesos. Malauradament, o us agradarà més o menys, el Menar és un poble molt pagès i a partir d'aquí hem de conviure amb tots aquests efectes.
Jo, per la meva part, res més. Només voldria agrair als col·laboradors o ponents que ens han vingut a donar aquesta xerrada per aclarir algun tema, agrair l'assistència i res més, i estem en contacte amb tot. Després, una altra cosa, hem d'entrar també a parlar algunes cosetes que no ho hem dit, però a nivell municipal, a nivell de poble, l'altre dia també hi va haver una reunió amb unes comunitats terrenals, on ells també estan tots com a part implicada a treballar al costat de totes les entitats o tothom que puguem gestionar aquest problema, tant a nivell d'administracions, com a nivell municipal o local, com a nivell de caçadors, com a nivell de pagesos, com a nivell de regants, com a nivell tots. Vale? A partir d'aquí, només continuarem treballant intentant pal·liar els mals. Vale? Moltes gràcies a tots. Vale.